Molt bon dia a tothom i benvinguts a l'escola. Avui tenim una sessió més d'aquest cicle EAPC Open Lab. És, de fet, la sisena sessió. Avui ens plantegem la pregunta: la protecció de dades personals és un límit a la bona administració i a oferir uns serveis públics de qualitat? Aquesta és la pregunta títol, i per contestar-la, no contestar-la, sinó per comentar sobre aquesta pregunta i obrir un debat, i que entre tots, doncs, ja que és un laboratori obert, com diu la mateixa paraula, doncs, Open Lab, comentem el que considerem al respecte, doncs hem portat a Carla San José, que és cap d'inspecció de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, que també és membre de la Comissió Nacional d'Accés, Avaluació, Tria Documental del Departament de Cultura, professor de l'EAPC, de la UOC, de la UAP, i que ha escrit, doncs, autor de diverses publicacions respecte a aquestes qüestions, no? De fet, la sessió d'avui, tot i ser dintre del cicle EAPC Open Lab, també s'inscriu dintre d'un pla de formació que tenim amb l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, sobretot ara a partir que s'ha, doncs, aprovat el reglament de protecció de dades, que inclou, doncs, sessions tant per comandaments bàsics, bueno, per comandaments intermedis, per directius, per personal, doncs, de base, respecte de la protecció de dades i el nou reglament. Això d'una banda, i després d'una altra també, doncs, hem fet un, de fet, crec que és el primer o el segon que fem a l'escola, el segon, segurament, que és un MOOC, no? Un Massive Online Open Course, i que també, doncs, gira sobre tutorials respecte a la protecció de dades. De fet, si em permeteu un moment, el que parlarà serà ell, no seré jo, però sí que m'agradaria introduir un segon aquesta qüestió d'avui, no? Jo trobo que és un debat interessantíssim i que tenim tots plantejats, bueno, plantejat diàriament i personalment i en la nostra societat, que és el tema, doncs, de que avui en dia ho saben tot de nosaltres, no? Ho saben tot, doncs, els de Facebook, els de WhatsApp, els d'Instagram, els de Snapchat, tothom. No som conscients realment, o molts sí que ho són, però hauríem de ser conscients del que saben de nosaltres. Saben on hem estat aquest dematí, on hem esmorzat, si teníem el mòbil engegat, si el teníem apagat, potser no, però saben qui hi havia al nostre costat, saben, no cal estar penjant les paelles del diumenge a les xarxes perquè sàpiguen que hem fet una paella, no? Tenen molts, tot està interrelacionat i tota aquesta informació hi és. Llavors, davant d'això, ens preguntem, hi ha dues preguntes com a administració pública que potser podríem fer aquí, no? Una és, diem, no hi ha bon govern sense transparència, no? Llavors, la transparència i la protecció de dades són compatibles? Aquesta seria la primera. És a dir, la protecció de dades i el bon govern són compatibles? Aquesta seria una primera pregunta. Després, una altra, ara que estem en l'època del Big Data, de la personalització massiva dels serveis i dels productes. Ara que ens explicava Xavier Marcet aquí fa uns mesos, doncs, que no anirem a comprar unes sabatilles Nike, Reebok o el que sigui del 40, sinó que anirem a comprar les nostres, perquè tindran les dades exactes dels nostres peus i ens les imprimiran, doncs, amb una impressora 3D, i seran les nostres. Això no es pot fer si no tenen les dades personals i personalíssimes teves, evidentment. Si això ho traslladem a l'administració pública, sembla ser que el Big Data hauria d'anar cap aquí. Hauríem de conèixer les necessitats i les característiques exactes de qualsevol ciutadà per poder-li oferir i ha donar, gairebé sense ni demanar-ho, doncs, els serveis doncs, que ofereix l'administració, no? Això és impossible si no dones les dades. Llavors, sí que ens podem trobar, doncs, les smart cities, per exemple. Una smart city, com serà una smart city si no coneixen els comportaments de cadascú de nosaltres, on anem, d'on venim, si agafem el cotxe, etcètera, no? És a dir, tot el Big Data, que és una oportunitat enorme per l'administració pública, per donar uns serveis de qualitat i molt personalitzats a cadascun dels ciutadans, aquí la protecció de dades és un inconvenient, és un obstacle. Clar, sempre podríem acabar dient també allò de, bueno, és que donarem el permís, no? Donarem el consentiment, però llavors, clar, és que haurem de donar consentiment a tot i no,
gairebé l'excepció serà la protecció de les dades. No? En el fons el que estem plantejant, encara que sigui una mica provocador, com li deia abans, és el fet, avui en dia té sentit la protecció de dades o té més sentit que mai la protecció de dades? És una mica les qüestions que voldríem que avui ens anessis il·luminant i ja. Gràcies, Carles. Molt bé. Bueno, baixaré aquí baix per estar més a prop de vosaltres. Intentaré no moure'm massa perquè m'han dit que tinc un àmbit reduït per el tema del vídeo. Quan el Jesús em va trucar, em va dir fa un temps, escolta, què et sembla participar en això de l'Open Lab? Jo he de confessar que en aquell moment n'havia sentit a parlar, però no havia vist cap sessió, no havia vingut. I com que era dies abans de la sessió anterior, que potser alguns de vosaltres, o molts de vosaltres, no ho sé, estàveu, que la va fer el company Dani Jiménez, parlant de la gestió del talent, com podeu veure, aquest cicle és com varia molt, i he de dir que el nivell el va deixar molt alt, perquè la vaig veure tota, i vaja, un tio que és capaç de crear un clima de tal bon rotllo que aconsegueix que tothom s'aixequi de la cadira i es doni abraçades amb els de costat, o sigui, així, literal, doncs clar, jo vaig pensar, hòstia, aquest tio és el meu ídol, i a sobre té unes grenyes impressionants. I total, que vaig dir, vale, i ara he d'anar jo i parlar de protecció de dades. I després el dia de Sant Jordi, el dia de Sant Jordi, que tots estem com un núvol, no? Semblem enamorats tots, que vaja, potser si m'haguessin dit de fer-ho ahir, igual sí que hagués aconseguit que la gent es fes abraçades, fins i tot petons, no? Però vaja, no, estem el dia després. Que com diu un altre Carles San José, us el recomano, un cantant que canta molt bé, es diu San Josex, té una cançó que diu el dia després sempre és de més a més. O sigui que el dia d'avui és d'aquests dies complicats, després de l'eufòria viscuda ahir. Bueno, dit això, començo a parlar no de la protecció de dades, sinó si la protecció de dades és un obstacle o no a l'administració. Intentaré contestar les preguntes i rebatre les preguntes que feia el company Lluís Bertran. Tenim tots al cap unes idees, no? Segur que quan heu vingut avui aquí, arrosseguem, tots tenim al cap idees, allò, convenciments, que els tenim absolutament integrats, segurament de tant que els hem escoltat. La primera que us poso. Les mosques tenen una vida de 24 hores. Qui no ho ha sentit, això? No? Doncs és fals. Aproximadament 24 dies. Entre 15 i 25 dies és la vida de les mosques. Una altra. Un any d'agost són com 7 de persona. Això a mi m'ho van dir des de ben petit. I ja m'he quedat amb aquesta idea. Doncs també és fals. Resulta que és molt difícil saber exactament l'edat, equiparar-la, perquè el ritme és diferent. En els dos primers anys van molt ràpids, el primer any ja són madurs sexualment, cosa que les persones sabem que no és així, ni amb equiparació. I a més també depèn del tamany del gos, o sigui que estem parlant de que vaja, que no és cert, no us ho creieu això de que cada any de gos són com 7 de persona. Escoltar Mozart de petit fa més intel·ligent. Doncs ho sento, però també és fals. Es veu que han fet moltes proves amb nadons per confirmar-ho i sempre han resultat un fracàs. A veure, que quedi clar, ho dic per si algú té un nen petit i li ha posat molt música clàssica, tampoc us penseu que surten més tontos, eh? No. Simplement és que, bueno, doncs que no s'ha demostrat que realment hi hagi un desenvolupament especial. I tot això estic dient coses demostrades. Els immigrants abusen dels serveis sanitaris gratuïts. Això ho creiem, ho creuen el 56% dels catalans. Una altra idea que està molt
generalitzada, doncs també és fals. Dades demostren que a Catalunya els immigrants van al metge menys, la meitat de cops que els autòctons, entre altres motius perquè majoritàriament són més joves i no tenen malalties cròniques, que són les que et porten a anar més al metge. I l'última, i aquesta és la que més m'agrada a mi. L'Espanyol sempre perd contra el Madrid. En canvi, contra el Barça, allà corren com mai, ens ho posen més difícil. Aquesta és una idea que, vaja, sobretot en el sector culer, que suposo que és la majoria de la sala, no és el meu cas, com és obvi, no em digueu que no l'heu sentit. I jo he demostrat amb números moltes vegades com ho faré aquí, però no hi ha manera. Números de TV3, l'Espanyol contra els dos grans. Històric a la Lliga, partits guanyats contra el Barça 34, partits guanyats contra el Madrid 35. Per tant, fals, així de senzill. Vale? Però és un mite, no? Són mites que tenim, assumits, idees, que és molt difícil que se'ns treguin del cap. I ara ve la que ens porta avui aquí. La protecció de dades. La protecció de dades és un obstacle per a la bona administració, propicia l'opacitat, està en contra de la transparència, qui no ho ha sentit, això? Dificulta la gestió dels serveis públics, el Lluís Bertran confio que ho ha dit per provocar, però això jo ho he sentit amb convicció absoluta, convicció, vamos, total. Intentaré demostrar-vos que és un mite, també fals, com els altres. Tinc la missió desmitificar. Em sento com un soldat que m'han encomanat una missió. No tinc armes. I llavors dic, bueno, no sé si serà una missió impossible. La meva esperança és que quan sortiu per aquella porta, doncs, us hagueu tret aquestes idees que porteu preconcebudes de que la protecció de dades és un obstacle per a l'administració. I ara de passada, si us traieu la idea de l'Espanyol que sempre perd contra el Madrid, doncs anirà bé. Com ho faré? Bueno, hi ha gent que es pensa que les idees es poden canviar o treure a cop de porra. Jo no ho crec així. Jo intentaré donar-vos arguments i evidències, arguments i proves de que no és cert aquestes afirmacions que circulen contínuament. Tenim el dret a tenir drets. Tenim i tenen les persones que venen a les nostres administracions. Tenim un munt de drets. Les persones tenen un munt de drets. Un dret a una bona administració, és un dret, s'ha de reconèixer i tots hem de ser conscients que existeix aquest dret, que implica molts drets alhora. Dret a la transparència. Tots els ciutadans tenen dret a que les administracions siguin transparents publicant al portal informació que s'ha de publicar i facilitant l'accés a la informació que es demana. Dret a serveis eficients, és cert, la ciutadania té dret a que les administracions siguem eficients, que no tinguem un excés de burocratització, o que no alentim els serveis, etcètera, etcètera. En fi, un munt de drets. I també el dret a la protecció de dades. No només és un dret, sinó que és un dret fonamental, que no vull dir amb això que sigui millor que els altres. Simplement és un dret que està al nivell que està i, per tant, l'hem de respectar igual que tots els altres drets. Clar, i com ho fem per conciliar tants drets? Perquè aquesta és la realitat. Totes les persones d'aquí tractem les seves dades, són titulars de molts drets. Doncs tots aquests drets el que hem de fer és respectar-los. Tenim l'obligació, tenim el deure com a servidors públics que som, tenim el deure de respectar els drets de les persones. No podem triar. No podem decidir si els respectem o no. És la nostra obligació respectar-los. I a més podem,
podem respectar-los i podem compatibilitzar-los, podem aconseguir que a una persona se li respecti el seu dret d'accés a informació, dret de transferència, i alhora també respectar i no vulnerar el dret a la protecció de dades d'una altra persona. És possible, podem fer-ho, de veritat, no és impossible. No dic que sigui fàcil, no dic que sigui fàcil. Hi ha casos en què pot haver-hi una certa complexitat. Si no ho fem, si no compatibilitzem els drets, tots els drets de totes les persones, què tenim? Una mala administració. No es pot qualificar d'una altra manera, una administració que no respecta els drets de les persones. I si ho fem, si respectem, si aconseguim respectar i compatibilitzar tots els drets implicats que tenim, doncs tenim, evidentment, una bona administració. I això suposo que és el que tots volem. Volem treballar a una bona administració. Ja he dit, no dic que sigui fàcil, però tenim ajuda. Tenim a una persona, que és la Superwoman, delegada de protecció de dades o delegat de protecció de dades. En matèria de protecció de dades, segurament sabeu que a partir del 25 de maig hi haurà l'obligació de que totes les administracions públiques, per petites que siguin, han de tenir una persona que tingui aquesta funció de supervisar, de controlar, d'ajudar, d'assessorar en tots els serveis que vulguem dur a terme que impliquin tractar dades personals. Per tant, tenir un punt on, de referència d'una persona que usada la seva feina no és, això ho he parlat jo amb gent que entenc que es compliran aquest rol de delegats de protecció de dades, i si ho fan bé, una persona em deia, no, jo tinc molt clar que quan la gent em vingui amb un projecte que implica recollir dades, jo mai els he de dir que no, mai els he de dir això no es pot fer. Sempre els he de dir, parlem-ne, mirem, analitzem quines dades has de recollir, perquè potser tenim idees de que necessitem unes dades i després, si parem a pensar-nos, inclús algú que no sigui delegat de protecció de dades, vosaltres mateixos reflexioneu de que potser no són necessàries. I durant quant de temps les hem de conservar? I quina publicitat li hem de donar? A qui li hem d'enviar? Quantes persones de l'organització han d'accedir a aquelles dades? Són reflexions que no són tan difícils de fer, simplement es tracta de parar-se i reflexionar. Per tant, no ha de ser un obstacle a la prestació de serveis la protecció de dades. No ho ha de ser, no l'hem de veure com un obstacle. Què ha de ser la protecció de dades? Doncs ha de ser una garantia de respecte a molts drets, a tots els drets de la personalitat, el dret a la intimitat, el dret a l'honor, el dret al lliure desenvolupament de la personalitat, la dignitat, altres drets, dret a la integritat física, a la seguretat, dret a la salut. Us posaré algun exemple d'en quina mesura la vulneració del dret a la protecció de dades pot tenir un impacte negatiu en el dret a la salut. És a dir, hi ha casos en què això passa, o hi ha el risc de que passi, de que la vulneració del dret a la protecció de dades alhora propiciï, comporti la vulneració d'altres drets. I ho hem de veure també com una oportunitat. I això li vaig agafar la frase el divendres, estava aquí a aquesta taula amb el company Claudi Aubert parlant del nou reglament de protecció de dades, i ell, que no està a l'autoritat, per tant ell no ha de vendre la protecció de dades, ell va dir, no sé si hi ha algú que estava el divendres, i si, per tant em podria corregir algú, va dir que el dret a la protecció de dades era una oportunitat, s'havia de veure com una oportunitat per ser una millor administració, perquè t'obliga a fer aquesta reflexió que us deia de revisar els
processos de tractament de dades, analitzar si realment necessitem aquelles dades, ens pot portar a arribar a simplificar procediments, perquè en la mesura que revises, fas aquesta anàlisi, les persones que saben, que estan acostumades a tractar aquelles dades, això ajuda. Per tant, ho hem de veure com una oportunitat de ser una millor administració. Una mica passa com el procediment administratiu. Clar, hi ha gent que també diu, això del procediment administratiu és un rotllo, és farragós, retarda, demora, la gent que ha de fer contractació administrativa, no? Cada vegada que hem de contractar una obra, un servei, un subministrament, comprar alguna cosa, clar, has de seguir el procediment. Sí, és clar. A veure, és que els diners que maneguem no són nostres. Jo quan decideixo comprar-me un cotxe, doncs vaig i me'l compro. No, bueno, no va així, m'ho miro una mica. Però algú pot decidir, doncs vaig i me'l compro. Primer que el que més m'agradi, encara que sigui més car, més consumeixi més, etcètera, etcètera. Això no ho podem fer a l'administració. No podem quan maneguem diners de la ciutadania, diners públics. El procediment també és una garantia. És una garantia, per una banda, respecte als drets, respecte als drets de les persones, el dret de defensa, el dret de tots els interessats de fer al·legacions en el procediment, poder participar, poder dir la seva a cadascú, el dret a ser notificat, poder presentar recursos, etcètera, etcètera, és una garantia. I és una oportunitat perquè ens ajuda a fer-ho millor. El procediment administratiu, si jo decideixo comprar un cotxe a la policia i vaig i compro el primer que se m'acut, segurament m'equivocaré. En canvi, si tramito el procediment i demano informes i em fan licitacions i em venen diferents ofertes, tinc un seguit d'informació a valorar que assegura, m'ajuda i garanteix que l'encerti. Aquesta és la idea del procediment administratiu, que ens ajuda això a encertar. Per tant, també és una oportunitat. I la transparència. Sembla ser que la protecció de dades és el gran enemic de la protecció de la transparència. És una tramita que circula molt. Els de la protecció de dades sou els que esteu per l'opacitat. Sempre no us agrada que se sàpiga res. Aquesta és la fama, és dels mites que més he hagut d'escoltar. Com deia el Lluís, participo com a membre en representació de l'APDCAT a la Comissió Nacional d'Accés, Avaluació i Tria Documental, on hi ha, on són molta gent, arxivers, etcètera, etcètera, i recordo quan vaig començar allà el 2009 que bueno, em veien com això, aquí ve el que dirà que no a tot. I ja ha passat un temps, doncs veuen que no. Jo no dic que no. És més, hi ha hagut moltes vegades que jo he estat el primer que he dit això s'ha de donar per transparència. I ens hem trobat a l'APDCAT casos que ningú ens pot dir que hem estat en contra de la transparència, sinó tot el contrari. I ho demostraré amb dades. La protecció de dades s'ha utilitzat com a excusa, és cert. Com a excusa, com dic, i això ha ajudat al mite, perquè de vegades, quan un ajuntament no ha volgut ser transparent, quan una administració no ha volgut ser transparent, ara em ve al cap, quan el Congreso de los Diputados no va voler ser transparent, quan algú va demanar saber quins diputats havien perdut les tablets que els assignaven per ser diputat i resulta que hi havia algú que perdia més d'una tablet, i clar, n'hi havien de comprar una altra. Hi havia gent que tenia doncs, aquesta... que perdia les tablets. I algú va dir, home, jo vull saber qui és aquest que perd tantes vegades les tablets, perquè n'hem comprat no tantes com nombre de diputats hi ha, sinó moltes més. Van dir, no, per protecció de dades. Però clar, sabràs el nom del diputat que perd les tablets. Home, per favor, aquí hi ha un impacte en la privacitat. Estem parlant d'una funció pública, et donen la tablet per ser qui ets. La paguem tots.
Per tant, el problema no és que els de la protecció de dades estiguem per l'opacitat i estiguem en contra de la transferència, no. El problema és que a molta gent ja li va bé això de l'opacitat, perquè no vol que se sàpiga en què han gastat els diners, a qui li han donat un ajut, a qui han contractat, etc. etc. Confiem que tot això, amb l'impuls que s'ha donat a la llei de transparència, s'acabi. Què hem de fer quan parlem de transparència? Conciliar, trobar un equilibri. I tenim solucions. L'accés parcial. Hi ha moltes vegades que si a mi em demanen una informació que realment conté dades personals que no he de donar, perquè de vegades passa, hi ha dades que no tinc per què donar, inclús a vegades hem de donar el nom i cognoms perquè és lícit saber a quina persona s'ha donat un ajut o una autorització i és lícit que vosaltres ho sàpiguen, o és lícit saber quan s'ha pagat d'una expropiació forçosa a uns veïns, però no és lícit saber el seu DNI, el seu telèfon mòbil, la seva adreça electrònica. Per tant, hi ha coses que hem d'ocultar, un accés parcial, i ponderes, i ja em direu si no satisfem els dos drets. I em direu si no podem compatibilitzar els dos drets fent-ho així. Direu, ostres, és que això de passar al TIPEX, és que potser hem de deixar de pensar en el TIPEX. Estem al món de l'administració electrònica, no? Llavors potser hem de pensar en fer-ho d'una altra manera. O la minimització, és el que us deia. Intentem, això és un principi que ve de la protecció de dades. Intenta tractar les dades només aquelles que siguin necessàries. Si realment has de revelar el nom d'algú de que s'ha triat en un procés selectiu, se li ha donat això una subvenció, molt bé, tracta aquestes dades, però no aquelles que són sobreres, que no aporten res, que són clarament excessives. Això va en aquesta línia del principi de minimització. I per mi, quan parlem de transparència i protecció de dades, hi ha un factor que és clau, que és el tema de la finalitat. Aquí aprofito per fer un petit parèntesi, com deia el Lluís, si hi ha algú que tingui molt interès, em sembla que allò d'inscripcions al MOOC ja està tancat, però em consta, m'han dit que hi ha hagut molt d'èxit, igual hi ha aquí algú, perquè s'han apuntat més de 1.600 persones, o sigui que... Perquè clar, és un tema que interessa molt. Si hi ha algú d'aquí que el fa, m'agradaria rebre un feedback després de veure si realment us ha ajudat a saber com conciliar, com ponderar aquests dos drets. I dic la finalitat com a factor clau. Sempre que estiguem pensant de dir, ostres, em demanen això, que doni aquesta informació, aquí hi ha dades personals, cap on em decanto? Doncs sempre hem de pensar en això de la finalitat. Què persegueix la llei de transparència? Quin objectiu té el dret a la transparència? Fer visibles els governants. Quan dic els governants vull dir en tot allò que fan els governants. Com es gasten els diners, quins criteris d'actuació segueixen, com han fet això de triar una empresa per adjudicar-li un contracte o triar una persona perquè ocupi una plaça determinada. Això és el que s'ha de fer visible. No les dades dels ciutadans que ens han donat perquè quan han necessitat un ajut ens han donat còpia de la renda o per participar en un procés selectiu ens han donat el seu currículum. Evidentment que són dades que no hem d'anar divulgant i explicant al primer que ens passi, que no vol dir que no hi hagi casos que haurem de donar-ho. Evidentment, si un aspirant a un procés selectiu que no ha resultat seleccionat, després del disgust que porta perquè no l'han seleccionat i es planteja presentar recursos o no, demana veure els exàmens dels seus competidors per valorar si se'n va al contenciós o no, evidentment que s'haurà de donar aquella informació, encara que impliqui sacrificar el dret a la protecció de dades. Perquè hi ha vegades que hem de sacrificar un dels dos drets, és cert. Hem d'intentar sempre conciliar, però hi ha vegades que ens hem de decantar cap a un o cap a l'altre. Però és que, evidentment, jo, una persona que ha participat en un procés selectiu
que em diu que vol, que té dubtes de que realment s'hagi triat el que ha fet el millor examen i per tant vol accedir a l'examen del que ha quedat primer, el que han seleccionat, és evident que si no li dono estic vulnerant, limitant el seu dret de defensa. Per tant, això, però això ens ajudarà a decidir si tenim en compte sempre aquesta finalitat, perquè ja estàvem parlant de clarament la finalitat de fer transparent al governant que ha decidit seleccionar, triar a una persona concreta. I els números que us deia, el tema la GAIP i la PDECAT, sabeu que la GAIP és l'òrgan que garanteix el dret d'accés a la informació pública, mentre que la PDECAT som els que en teoria garantim el dret a la protecció de dades. Molta gent es pensava que quan va començar a funcionar la GAIP i atendre reclamacions, quan atén una reclamació en la que s'havia denegat la informació per protecció de dades, hi ha un informe preceptiu de l'APDCAT. Han de demanar informe preceptivament a l'APDCAT. Portem ja centenars d'informes fets de casos que s'han anat plantejant. Igual algú pensa, clar, segur que moltes vegades l'APDCAT diu que no es pot donar per protecció de dades i la GAIP diu que sí, que s'ha de donar per transparència. Igual, penseu, no? Doncs la realitat és que amb tots els informes que s'han fet fins ara, que ja en són bastants, de casos en què intervenia la GAIP, només hi ha hagut dos casos, que jo sàpiga, ho vaig dir l'altre dia en presència d'una persona de la GAIP i no em va corregir, dos casos en què hi ha hagut divergència. I direu, o sigui, dos en què l'APDCAT va dir que no es podia donar i la GAIP va dir que sí. Doncs tampoc. Un i un. O sigui, estem empatats en transparència i protecció de dades. Per tant, fins ara hem garantit en el mateix nivell transparència i protecció de dades. O sigui, hi ha hagut com a mínim un cas en què l'APDCAT va considerar que s'havia de sacrificar el dret a la protecció de dades, en canvi la GAIP va dir que no, que el que s'havia de sacrificar era la transparència i protegir la protecció de dades. Segurament que no és el més habitual, però us ho vull explicar com a prova o com a evidència perquè quan sortiu per allà tingueu, us hagueu tret del cap aquella idea, aquell mite de que els de la protecció de dades són els antitransparència. Insisteixo que de vegades sóc conscient que ni aportant dades el tema està tan arrelat que no s'aconsegueix. Bueno, i com que he dit que també, doncs això, per desmitificar tot això, no només arguments, sinó també evidències de casos concrets, us explicaré un conte. El conte de la bona i la mala administració. El conte té diversos episodis, la majoria són es basen en la realitat, en coses que han passat, i vosaltres mateixos us podeu anar preguntant, en cada cas, quina és la bona administració i quina és la mala administració, a partir d'un tema de tractament de dades personals. Per cert, que no ho he dit, això ho passaré a l'escola de presentació, ho dic perquè no cal que apunteu res. El primer episodi del conte és l'enquesta embustera. Hi havia una vegada una administració que va començar a fer una enquesta a molta gent, va ser una cosa que enviava moltíssima gent, i els deia que l'enquesta que la fessin era sobre diversos aspectes, inclús aspectes una mica bastant privats, però es deia tranquils perquè són anònimes. I per tant es generava una expectativa en totes les persones de que podien contestar doncs, sent conscients i amb una tranquil·litat total de que allò ningú sabria, ningú vincularia la resposta a la seva identitat. Vale? Però clar, quin va ser el problema? Que l'empresa, això es va externalitzar, com passa moltes vegades, i a l'empresa encarregada no se li van donar instruccions clares que havia de ser anònima i per tant que no s'havia d'accedir en cap moment a les dades personals.
En canvi, hi havia una altra administració que es va plantejar fer la mateixa enquesta, però va donar unes instruccions clares i escrites a l'empresa encarregada a través d'un contracte escrit, que és el que diu la normativa de protecció de dades. Vosaltres mateixos pregunteu-vos, si haguéssiu de qualificar una com a bona i una altra com a mala, quina seria la bona, quina seria la mala. El funcionari xafarder. Un company li diu a un altre funcionari: escolta'm, que he vist a la teva ex allà al registre presentant algun escrit. Clar, el tio, picat per la curiositat, diu: hòstia, què haurà presentat aquesta ara aquí a l'Ajuntament? Resulta que tenen un aplicatiu on digitalitzen, administració electrònica, això ho fan bé, digitalitzen tot el que els entra per escrit, però tenen configurat el sistema d'una manera que qualsevol persona que treballa a l'Ajuntament pot accedir a tots els escrits que entren. És igual quines funcions facis, perquè allò, això de la protecció de dades, és un obstacle, perquè clar, posar-te a definir perfils, dir, hosti, no, aquest per les funcions, clar, si està a recursos humans, només hauria de veure coses de recursos humans, no? Bueno, total, que va poder esbrinar, un tio, posem pel cas, que era policia local, que no tenia res a veure amb serveis socials, doncs va poder veure que demanava uns ajuts de serveis socials. Una altra administració, en la mateixa situació, doncs hi havia un funcionari que també tenia la curiositat de dir a veure què havia presentat la seva ex. Però clar, ell ja sabia que ell no podia accedir-hi perquè no tenia perfil per les seves funcions. A més, sabia perfectament que els companys de serveis socials tenien molt clar el tema de la confidencialitat, perquè eren famosos a l'Ajuntament, perquè amb això eren superestrictes, perquè havien fet molta formació i ho tenien superassumit i s'ho creien. Quina és la bona i quina és la mala administració? Els papers que anaven a la paperera i apareixien al carrer. En una entitat tenien un sistema que qualsevol paper que diguessis ja no el necessito, doncs el tiraven a la paperera, junt amb la pell de plàtan i amb moltes altres coses. Tot allò anava a una bossa que recollia les persones de neteja, acabava el dia i ho deixaven al contenidor més proper, cosa que, bueno, amb això que passa, no? Que hi ha gent que remena contenidors i no hi ha problema en deixar les coses per on siguin, i si fa vent, això ens ha passat. Recordo un dia que va passar un dia de vent en què els papers van començar a circular, ens van trucar que estan circulant papers amb dades personals amb el vent. Per exemple, com podria ser currículums d'aspirants a un procés selectiu, que una cosa és que hi pugui accedir algú que ha participat, no? Després de demanar i ponderar i donar audiència, i l'altra cosa és que qualsevol que passi pel carrer, i nunca mejor dicho, es trobi amb els currículums. En una altra entitat tenien destructores o contenidors tancats, i tenen una empresa contractada, que bé, s'emporten, tothom pot posar, però ningú pot treure més que aquesta empresa contractada amb un contracte escrit, en què es defineixen clarament les instruccions del que ha de fer i el que no ha de fer. Clarament, quina és la bona, quina és la mala administració. El casament secret. Aquest és molt xulo d'explicar. La senyora Intimitat, posem-li aquest nom de ficció, és un cas verídic, està publicat a la nostra web perquè som transparents en quant al criteri i les decisions que adoptem, però protegim les dades personals, evidentment no surten els noms de les persones, no té cap sentit. Quina és la finalitat de publicar les resolucions? Que tothom sàpiga quin és el criteri de l'autoritat, no saber qui era el que li va passar això. Doncs això, la senyora Intimitat va trucar a un ajuntament i va dir: escolta'm, que vull casar-me, el que serà el meu home, només ho sabem ell i jo, reservem la sala de plens, i unes setmanes després truca el senyor Intimitat, resulta que era el germà de la senyora Intimitat, i més o menys la conversa va anar així, va dir: escolti'm, que vull reservar, trucava la senyora del senyor Intimitat, és a dir, l'esposa, la que seria esposa del senyor Intimitat, i per tant, quan va dir tal dia, diu: escolti'm, no, senyora Intimitat, però sí, no havies trucat ja per reservar tal dia? Diu: no, sí, és la primera vegada que truco. No, home, no, si tu vas trucar i vas dir que et casaves tal dia, sí, amb el senyor tal, o sigui, el casament, que havia de ser la Intimitat, i és una decisió,
ho admeto, és raro, sí, no explicar-ho a ningú de la família que et cases, però és una decisió en l'àmbit de llibertat de cadascú. Doncs, evidentment, la persona en qüestió va fer una denúncia molt emprenyada perquè li havien trastocat tots els seus plans. El casament ja no va ser íntim. En una altra entitat, en la segona trucada, això passa molt quan hi ha trucades per telèfon, l'empleada que va rebre es va limitar a no donar res d'informació, només recollir. Perquè si no tinc la certesa de saber amb qui estic parlant, no puc donar informació. M'he de limitar a recollir. Després d'haver informat. El servei que sobreexposava al públic, un servei d'atenció al públic que el sobreexposava. És un clàssic també, serveis d'atenció ciutadana, amb taules allò, números a la porta, cues, etc. I imagineu-vos, perquè era així, una taula aquí, una cua, una taula aquí, una cua, una taula aquí, una cua. La gent seu, el que està al darrere enganxat a darrere la cadira, aquí el pobre senyor explicant la seva vida i les seves penes i el malament que està, el de costat escoltant tot i explicant les seves, un desastre. No estic dient que haguem de posar despatxos tancats per a tothom, sé que no és possible, però hi ha maneres. A aquell lloc on passava això, van aconseguir distribuir les taules d'una altra manera, uns petits separadors, uns biombos, algo que et doni una certa intimitat, a part d'un cartell dient a la gent que sisplau no alci molt la veu, perquè cadascú sigui conscient. Bueno, aquesta m'ha sortit tota l'hora. Les aventures de dos pacients amb mateix nom, també és un cas real, aquest. Dues persones que es deien igual, nom i cognoms, tenien la mateixa data de naixement, vale? I els van donar el codi CIP a la targeta sanitària, sabeu que tots tenim targeta sanitària i sabeu que el codi es dona en base a les dues primeres lletres del cognom, la data de naixement, segons si ets home o dona, si ets un home un 0, fins aquí també ens posen un 0, si ets dona un 1 i un codi al final. Doncs resulta que dues persones... Això, es deien igual, i una va veure que hi havia coses rares perquè contínuament se li canviava, ella deia, no, que jo vaig a l'ambulatori i tal, li posaven. I al cap d'uns dies li sortia una altra, i deia, però aquí què passa que m'estan canviant, que jo vinc aquí a aquest ambulatori. Bueno, total, que va demanar accés a la seva història clínica i primera notícia va tenir que estava embarassada, perquè l'altra senyora estava embarassada. Clar, fixeu-vos l'impacte que això pot tenir en la salut. Clar, te'n vas d'urgències, surt allà la història clínica, coses d'una altra persona que no ets tu. I a més el problema va ser que es va rectificar, es va tardar molt a rectificar. Bueno, doncs, quina seria una bona administració? Doncs algú que té un sistema implementat que impedeix que donis una segona, un segon codi en circumstàncies diferents. T'has d'assegurar molt de donar una segona targeta. Una cosa és que perdis i et dupliquin, però vaja, has d'assegurar-te molt. El mail revelador. Una entitat enviava un mail informatiu, això de les llistes de distribució, per exemple, quan l'escola us envia hi ha un curs i tal i qual, imagineu-vos com va passar aquí, això ens passa sovint, que s'envia sense còpia oculta. Per tant, doncs, si s'envia a 2.000 persones, doncs les 2.000 persones saben el seu mail i el dels altres 1.999. I això tots ells. Home, si em dius, no, això ens ha passat a petita escala en un àmbit corporatiu de l'Ajuntament, cap problema, estem parlant del correu corporatiu, però aquí moltes vegades estem parlant de correus personals que tens, no? que és una dada personal, evidentment, que no tens per què anar desvetllant si no vols. Com es pot solucionar? Doncs tenim un sistema que impedeixi, quan envies llistes de distribució, utilitzar el sistema normal, sinó que t'obliga a forçar a anar a la còpia oculta o altres sistemes equivalents. La carpeta de la meva salut, que no era meva, sinó de tots. També no ens va passar, no fa massa d'això. Un centre de salut té un sistema, sabeu això que existeix, consultar la meva carpeta de salut, no? Doncs es veu que això no passava en tots els casos, passava en algun centre concret, que es veu que quan tu t'identificaves i entraves per accedir a la teva, allà, canviant simplement de número un cop sortia, podies accedir a la de qualsevol altra. O sigui, així de senzill
cosa que evidentment vulnerava el dret a la protecció de dades de moltíssima gent. Un altre també tenia el mateix, el fet de, és a dir, la protecció de dades és un obstacle a tenir una carpeta a la meva salut a disposició de la gent perquè pugui consultar des de casa? No, la protecció de dades no ho impedeix. Al contrari, el nou reglament de protecció de dades, quan diu que tothom té dret a accedir a les seves dades, el que jo sempre dic que tothom és amo, és l'amo de les seves dades i per tant les ha de poder controlar i ha de poder accedir en tot moment, diu expressament que s'ha de potenciar l'accés a sistemes en línia, com això, que jo des de casa pugui accedir, igual que podem accedir a l'Atri, no?, i saber el meu expedient, coses que estan allà, doncs poder accedir a la meva salut i poder accedir i descarregar-me el que Facebook sap de mi, etc, etc. Totes aquestes coses s'han de poder fer de la manera més senzilla possible. Els nens que sortien al YouTube sense permís dels pares, també ens trobem molts casos d'aquests. Una escola que repartia allò els fulls de consentiment, d'autorització, i resulta que allà es deia alguna cosa així, com ens passa molt, consenteixo l'ús de la imatge per a la web de l'escola, o el blog de l'escola, o la revista de l'escola, i resulta que després això no queda aquí, sinó que es penja al YouTube o a altres llocs, en obert, i pot accedir a tothom. Si ho dius clarament, no passa res, perquè no està prohibit que els pares consenteixin. Per cert, el tema de qui ha de consentir és en funció de l'edat. Estic parlant de nens de primària, que sempre hauran de ser els pares. A secundària, avui en dia, a partir dels 14, haurien de ser els nanos els que consenteixin. I veurem com queda amb la nova LOPD, perquè està ballant entre 13 i 14 anys. El pare separat que no podia fer de pare. Això també, malauradament, ens trobem molt. Un pare que no té la custòdia del fill, però se'n va a l'escola i diu, escolta'm, que jo vull saber les notes o els informes o el que sigui del meu fill, perquè la meva ex no acabem de tenir massa bon rotllo, sé que l'heu donat amb ella, però jo també vull. Evidentment, que hi hagi un mal rotllo o bon rotllo entre els pares, això no afecta el seu dret a actuar com a representant legal del fill i, per tant, a accedir a aquesta informació. No es té per què fer passar aquest pobre home que va haver de fer no sé quantes reclamacions i escrits, venir a nosaltres, al final, tramitar tot el procediment, i al final se li va reconèixer el seu dret, no té per què passar per això, quan és evident que, perquè fixeu-vos, allò que us deia que de vegades el dret té un impacte negatiu en altres drets, en aquest cas se li impedia exercir el dret a la potestat parental, a fer de pare, que és un dret, carai, no?, que implica unes obligacions també, però és un dret. Jo per exercir bé el meu dret he de saber què li passa al meu fill, quines notes té, si falta classe, etc, etc. Bueno, doncs això. Com és la manera de tenir una bona administració? Doncs tenim muntat un sistema que tothom sàpiga i tingui clar aquests casos en què, i més en àmbits en què ja es dona aquest conflicte entre pares i mares separats, doncs evitar que hi hagi aquests problemes. El cas de la identificació duplicada, que no és el cas d'aquells que es deien igual. Aquest és un clàssic també que ens passa molt. Qualsevol entitat que publica llistes a internet, notificacions per edictes, i utilitza per identificar la persona dues dades identificatives, el nom i cognoms i el DNI. Per què hem d'identificar a les persones amb dues dades identificatives? Té sentit? Quan amb el nom i cognoms ja identifiques, per què hi has d'afegir el DNI? És absolutament sobrer. I estem regalant a totes aquestes empreses que fraudulentament es dediquen a recopilar dades, cada cop que circula un correu electrònic d'aquest sense còpia oculta, cadena de mails, que arriba segur algun d'aquests que interessa recollir, venga més correus electrònics per després utilitzar fraudulentament per enviar publicitat. I si nosaltres potenciem aquest mercat publicant a internet, per exemple, quan notifiquem addictes o ajuts a moltíssima gent i posem el nom i cognom i el DNI, estem regalant dades innecessàriament. Perquè la finalitat és això, que la gent sàpiga, i em direu, bueno, però quan publiques el portal de transferència, bueno, quan publiques el portal de transferència, el que has de fer és, per exemple, llista de persones que han rebut un ajut per joves, per al lloguer o el que sigui, doncs publica, identifica'ls amb el nom i cognoms, perquè és veritat que per transferència tothom ha de saber a qui l'Ajuntament o el Departament ha donat ajuts.
Hòstia, aquest que es diu igual que l'alcalde, no s'hi val aquí posar el DNI. Per transparència en el nom i cognoms, però res més. Només en el cas que tinguis dos que es diuen igual, com aquelles d'abans, llavors sí que hauràs d'afegir, no el DNI sencer, les quatre últimes xifres. Això està expressament previst a la nova LOPD que s'està tramitant al Congrés dels Diputats, ho diu expressament. En casos així, nom i cognoms, en casos de notificació per edicte, quan enviem notificacions per edicte al Diari Oficial o al Butlletí Oficial, o al BOE ara, tot, que resulta que ho fem perquè la gent sàpiga que vam intentar notificar-lo una multa i no l'hem trobat a casa, això per què ho publiquem? Per transparència o perquè la gent sàpiga que té una multa? Ho fem perquè la gent sàpiga que té una multa i cadascú el seu DNI ja el sap. Aquí no cal publicar el nom i cognoms. Aquí és pertinent publicar el NIF. Perquè cadascú s'identifiqui i així no fomentes el safreig o el xafardeig de saber veure què li han posat a un altre. No hauríem de conèixer la gent. No hauríem de conèixer la gent pel seu DNI. Ai. Ai. Tardat massa en passar pàgina. Vale. Sí, sí, ja vaig acabant. Necessito l'ajuda del senyor. Vale. Tingueu molt clar això del nom i cognoms DNI, perquè és que ens passa amb llistes d'oposicions, amb llistes de gent que va fer formació, no aquí a l'escola, per cert, amb notificacions per edicte, ajuts, adjudicacions a concessionaris. Quan publiquem el portal de transparència a través de la plataforma de contractació que hem donat, que hem adjudicat un contracte a una persona física, sabeu que hem d'identificar el contractista persona física, però és suficient fer-ho amb el nom i cognoms. No cal afegir-hi el DNI. La víctima de violència de gènere a qui no se l'ajudava massa. Una senyora que va patir molt temps aquest problema, aconsegueix alliberar-se d'aquesta situació i es trasllada lluny del seu domicili, se'n va a un altre, arriba allà, se'n va a un piset modest, etc. I sap, veu que hi ha una convocatòria d'ajuts per a reformar el pis, diu, va, doncs demano un ajut, m'apunto, ho demano i tal i qual. Vale? I ella sap del que sap, però no sap de transparència, no sabia, ningú li va explicar que les seves dades sortirien al portal de transparència. I que, a més, aquell portal de transparència d'aquell ajuntament deixava que s'indexés la informació a través de Google. Vale? Per tant, fàcilment, l'agressor que la perseguia va poder saber on, ah, mira, un ajut de l'Ajuntament de no sé què, doncs ja sé on està. Què havia de fer una administració, una bona administració? Doncs informar, com diu el dret a la protecció de dades, informar-la clarament a qualsevol persona a qui donem un ajut, quan ens fa la sol·licitud, li hem d'informar que si se li dona, la seva identitat es publicarà al portal de transparència. I a més li hem de dir que pot exercir els seus drets, entre ells el d'oposició, si està en una situació personal diferent de la resta de mortals, com era el cas, que justifica que no es publiqui el seu cas. És un cas típic que es posa sempre com a exemple de dret d'oposició, que s'ha de permetre exercir el dret d'oposició en aquest cas. Els pares de l'escola afegits al grup de WhatsApp, també un altre molt recent i actual. Està molt bé, això de sí, home, sí, tot més àgil, més eficient pel WhatsApp, tots sabem el que passa a l'escola. Sí, clar, si consenteixes, perquè pot haver pares que no els dona la gana de que tota la resta de pares de la classe sàpiguen el seu telèfon. També històries de pares separats, etcètera, etcètera, com us podeu imaginar. Per tant, és un cas en què sempre caldria consentiment. L'anonimització transparent, us deia abans, allò del típex o digital, hem tingut casos d'administracions que publiquen i diuen, no, no, però jo ho tapo això, sí, ho tapo de manera que no aconsegueixo, o bé perquè ho tapo un lloc i no un altre, o bé perquè tapo un nom però després el que expliques es veu clarament de qui estàs parlant, com el disciplinari, el secretari interventor de l'Ajuntament, vaig tapar el nom i cognoms, bueno, coses d'aquest estil, d'acord? ¿Vale?
Doncs això són coses que hem d'analitzar prèviament. Quan sabem que hem de publicar aquella informació, aquell document, de manera prèvia, els gestors documentals sempre et diuen, home, fem allò amb el disseny, a la fase de disseny, si ja sabem que aquí pot haver-hi dades personals, això que automàticament s'oculti i no surti publicat mai. El tema de l'empleat preocupat, entre cometes, per la salut dels companys, això també malauradament passa, hospitals, grans hospitals, un treballador veu que un dia un ve coix o que fa dies que no ve la feina, ja, què li passarà, pobret, vaig entrar a la seva història clínica. Dius, home, no, però tu ets el seu metge. No, però és que jo em preocupa saber com estan els meus companys. Doncs això, la protecció de dades, ajuda a detectar aquestes conductes clarament irregulars. Perquè hi ha un registre d'accessos que on es veu, queda rastre de que hi ha hagut cada accés que s'ha produït a una informació, en aquest cas estem parlant de dades sensibles. Però a més, la normativa de protecció de dades obliga a que hi hagi algú que amb una periodicitat revisi aquests accessos, si hi ha algun accés no justificat. L'infractor que volia saber qui l'havia denunciat, i aquest és l'últim episodi del conte. Una persona que se li va iniciar un procediment sancionador, diu, escolta'm, jo vull accedir a l'expedient, sóc l'imputat i a més vull saber qui m'ha denunciat. I el que feia l'administració aquí és va donar totes les dades personals. No només el nom i cognom, sinó el seu NIF, el telèfon mòbil, allò perquè el truquessin a les 3 de la matinada cada dia, i altres dades de contacte. Què s'ha de fer en una petició així? Doncs valorar les circumstàncies del cas. Sí que hi ha el dret d'accés de l'interessat a l'expedient. I sí que pot haver casos en què sigui per defensar-se, poder accedir i saber qui m'ha denunciat. Però si finalment valorem i ponderem en aquell cas s'ha de donar, de cap manera s'ha de donar les dades absolutament sobreres. En tot el que he dit i el que comentava el Lluís dels riscos de la informàtica, hem de ser conscients, ja la LORTAT, que era la llei precedent de la LOPD l'any 92, deia que havien desaparegut les fronteres de la privacitat que estaven marcades, hi havia dos elements que ajudaven a crear fronteres i a defensar, a salvaguardar la privacitat, que eren el factor espai i el temps, deia l'any 92. Fins ara, quan passava alguna cosa a alguna persona, el transcurs del temps feia que allò s'oblidés. I si passava alguna cosa a algú, li passava lluny d'aquí, la distància feia que no arribessis a saber. Però deia l'any 92, un i altre han desaparegut. Avui no tenim fronteres ni d'espai ni de temps. Avui ho deia el 92, imagineu-vos ara. Per exemple, el Lluís també parlava del Big Data. Justament ahir hi havia un article a l'Ara, aquest senyor que escriu cada dilluns, i deia Big Data, Big Problem. Perquè venia a dir que el Big Data no és dolent en si mateix. És allò d'utilitzar-lo bé i ser conscient. El problema és que moltes vegades, allò que es diu sempre, que les empreses van per davant del legislador, en aquest cas van molt, molt per davant del legislador, deia ell. I per últim, ja pràcticament per acabar, un vídeo... me l'he passat. A veure si aconsegueixo fer-lo o no. Sí. És molt curt, no arriba a un minut. Per tant, siguem conscients dels riscos que tenim amb l'acumulació de dades i ja per acabar, la pregunta, a on vols estar? A una bona administració o a una mala administració? On voleu estar cadascú de vosaltres? A una administració, vaja, no m'ho dieu, no ho verbalitzeu, però entenc que voleu estar a una bona administració, en una bona administració que vetlla pels drets de les persones, també el de protecció de dades, sense sacrificar d'altres, que analitza els processos de tractament de totes les dades personals. Hem de fer això d'analitzar abans de començar a recollir quines dades necessitem, que maneguem dades fiables, que ens preocupem per tenir unes dades exactes que serveixen, perquè si tenim dades personals que no
no són reals, que no estan actualitzades, que són obsoletes, no serveixen de res. Us imagineu la policia que tingui dades que no estan actualitzades, que siguin obsoletes, no serveix de res. Allà no tindràs un bon servei policial que garanteixi la confidencialitat. No només ho diu la llei de protecció de dades, la llei de procediment administratiu en el catàleg de drets de les persones diu expressament el dret a la protecció de dades i a la confidencialitat de les nostres dades. I per últim, que si un dia teniu un problema, perquè evidentment per molta bona administració que sigueu, ningú està eximit d'un possible, no hi ha risc zero, per tant algun dia pot passar alguna cosa. També és una mostra de bona administració que davant d'aquell incident, aquella violació de seguretat que es diu en termes del Reglament de Protecció de Dades, sigues capaç d'adoptar mesures correctores, de comunicar-ho immediatament en 72 hores a l'autoritat, és una obligació que imposa el reglament, explicant si ho has notificat als interessats o quines mesures correctores s'ha adoptat. I no per això l'autoritat t'haurà d'obrir expedient sancionador, no per això. Una frase que vaig veure és així, si fem tot això, si tenim una bona administració generem confiança, la gent no es pensarà tant o no li costarà tant de donar-nos dades si veu que realment les tractem adequadament. I fixeu-vos en el que us deia un titular que va sortir fa pocs dies, proteger los datos es proteger la democracia. És així, és protegir les dades personals, és protegir tot un conjunt de drets que poden veure's perjudicats si no ho fem bé. Moltes gràcies i és el vostre torn. Sí. Bé, doncs, moltes gràcies, Carles. Ho has fet allò fantàstic. Jo crec que ens has mantingut amb aquest conte que ens has explicat en diversos capítols un bon dia després de Sant Jordi. En tot cas, ara us toca a vosaltres. La protecció de dades us permet prestar serveis amb bona qualitat, us limita, us ajuda. Què us fa la protecció de dades en la vostra prestació de serveis públics? Tot vostre. Hi ha micros per aquí, vull dir que si aneu aixecant la mà, doncs, evidentment, us aniran acostant el micròfon. Aquí al davant, gràcies. Bon dia. Volia donar les gràcies primer per l'exposició, però crec que és molt vàlid tot això, sempre que les dades siguin de qualitat. És a dir, nosaltres, jo treballo a l'Agència Catalana de l'Aigua, tenim expedients de fa més de 100 anys, ens ve un ciutadà i demana 50-60 expedients. Tenen dades personals, tenen adreces, tenen DNIs. El problema és que l'administració pública no té capacitat per anonimitzar aquests expedients, perquè els ha de digitalitzar i després els ha d'anonimitzar. Moltes vegades ens acollim a la protecció de dades per no haver de fer aquesta feina. És a dir, no és que no vulguem ser transparents, és que no tenim la capacitat. Això potser va més lligat a transparència que a protecció de dades. No, l'administració no té la capacitat, perquè té una història i perquè les dades estan com estan, que no ens permet ser una bona administració. Llavors jo crec que això és com un expedient que està signat digitalment, aquell PDF no el pots modificar, l'has d'imprimir i has de tatxar després les dades. Llavors tot és molt maco, tot sembla molt fàcil, però no és tan senzill. I després volia fer una pregunta sobre protecció de dades. Estem parlant de dades personals o estem parlant de confidencialitat, per exemple, dels sobres B de les ofertes públiques que es presenten a concursos? Perquè a l'Agència Catalana de l'Aigua ens vam trobar que la GAIP ens va, a través d'una reclamació, ens va fer donar aquesta informació que suposadament, segons la llei de contractes, és confidencial. Començo per la segona. Jo quan parlo de confidencialitat parlo de dades personals, perquè és quan parlem del dret a la protecció de dades, que no vol dir que no tinguem deure de confidencialitat respecte a altres tipus d'informació que maneguem, efectivament, que pot haver-hi secrets empresarials. Sempre es posa com un secret d'empresa la fórmula de la Coca-Cola, no? Que dius, home, si algú pogués accedir a la fórmula de la Coca-Cola, doncs això causaria un perjudici evident a una empresa. Llavors, altra cosa és que el tema també s'utilitza moltes vegades com a excusa a passat,
utilitzar el deure de confidencialitat en el que són les ofertes de les empreses, secrets comercials, interessos comercials, etc., s'ha utilitzat com a excusa per no donar informació. Això va passar amb el conflicte d'Aigües Ter Llobregat, en un cas ja antic, que va arribar al tribunal i s'havia denegat una informació i es va obligar a donar, perquè qui la demanava més era l'altre licitador. Vull dir que és una... no és el mateix segurament que t'ho demani algú que és interessat en el procediment que és el... que algú que per transparència s'ha de valorar. S'està tramitant una nova llei que desenvoluparà una directiva sobre el tema d'exactament què és això, tot el tema del dret a la propietat intel·lectual, interessos comercials, etc, etc. I sobre el tema de les dades que em deies que teniu fa 50 anys, a veure, la primera pregunta que se'm planteja és cal que ho mantingueu, aquesta informació? Això és el primer. Sí. No ho qüestiono, simplement ho pregunto. Bueno, les concessions es podrien donar fins a 100 anys, vull dir que una concessió d'aigua, una captació, Per tant, estem parlant de concessions vigents, és a dir, no són autoritzacions que van desplegar els seus efectes per navegar en un pantà i que la manteniu 50 anys, perquè llavors... Clar, quan són, si són concessions, bueno, segurament que hi ha moltes dades d'empresa, més que si parlem de dades d'empreses, de persones jurídiques, no parlem de dades personals, que no vol dir que si hi ha dades del representant de l'empresa, és cert que és una dada personal, que ets el contacte o el representant, però són dades personals, diríem, del nivell més baix de protecció, que entenc que sempre hauria de prevaldre la transparència. És a dir, mai hauria de ser... És a dir, a mi si em ve algú a demanar expedients i les dades personals que tinc són les dades de contacte de les persones que actuen en nom d'una empresa, jo no perdo 5 minuts aquí en ocultar res, perquè ho justificaria... la transparència. Val? Quin impacte hi ha en la vida privada d'aquella persona? Saber que has actuat com a representant de tal empresa, això no és vida privada. Val? Per tant, aquí clarament optaria per la transparència. Ara, si em dius, no, és que surten al·legacions que han fet persones físiques, no, de, inclús invocant potser dades de salut, o tributàries, etcètera, etcètera. Aquí doncs, és un cas, si realment has de conservar la informació perquè l'has avaluat seguint la legislació d'arxius i et diu que conservació permanent, que pot ser un cas, però sobre això el reglament de protecció de dades, el nou reglament, és conscient de que en el marc de les administracions pot haver casos en què estigui justificat conservar les dades més enllà, oblida't el cas de les concessions, inclús altres casos que diguis no, perquè aquí ja té un valor històric, això té un interès de conservar efectes d'investigacions històriques i per tant ho hem de conservar a l'arxiu, hi ha un interès públic d'arxiu. En aquest cas estem canviant de finalitat perquè unes dades que vam recollir per una cosa les passem a guardar per una altra finalitat diferent, però el reglament habilita expressament aquest canvi de finalitat per interessos d'arxiu o interès públic, però diu que en la mesura que sigui possible minimitzis les dades o bé dissociant les dades personals que ja no és necessari seguir tenint les dades fiscals, no, retribucions o el que sigui d'unes persones, o bé que intentis dissociar, pseudonimitzar, allò de donar un codi que et permeti vincular a una persona aquella informació, però que qui la tracta, o qui la tracta majoritàriament, no és capaç de fer el vincle. Sé que és feina, però si ens posem en la idea d'administració electrònica, i això ens passa ara, que tenim molt paper encara, però quan tinguem administració electrònica, una cosa és que tu un document que està signat electrònicament no el puguis modificar, però hi ha d'haver maneres tecnològiques de poder, a efectes de facilitar l'accés a la informació i ocultar la informació que no toca, o publicar determinada informació sense dades personals, això, si hi ha algun tecnòleg a la sala que ens digui com, però ha de ser possible això. Clar, és que la idea que ens porta l'administració electrònica també és que digitalitzem tot el que tenim. Ja ho sé. L'altre dia hi havia una persona de serveis penitenciaris que parlàvem d'això justament i deia, clar, és que si he de digitalitzar tots els expedients penitenciaris, que cada expedient d'un intern pot ocupar milers de folis, bueno, és una situació transitòria que hem de... Però jo no... Crec que seria injustificat i seria aplicar la protecció de dades de manera desproporcionada, obligar que en aquests casos realment dedicar, que algú s'hagi de dedicar a
anonimitzar tot això o dissociar les dades o pseudonimitzar, però en el cas que algú vingués a demanar accés a aquella informació, altra cosa és que et demanin molta, que també potser la pots inadmetre per genèrica, això també t'ho diu la llei de transparència. Clar, llavors, si a tu el fet de dissociar dades t'implica una reelaboració, una tasca complexa, la llei t'ho diu, perquè clar, a fer l'accés parcial estàs reelaborant perquè has d'ocultar determinades dades. Sí, ara i després aquí. Sí, sí. Bon dia. Soc Joan de l'Ajuntament de Cornellà. Treballo en l'àmbit de transparència. Personalment sóc del que opina que la protecció de dades no és un límit a la transparència. Bueno, perdona, és un límit, però no... Ara, però em refereixo que no és allò de que... No impedeix. Jo crec que és tot el contrari. No? Li dones el valor afegit de que la informació que li dones és la que realment mereix al ciutadà. Per una part, volia fer, perquè has comentat, en el nostre cas, el que és la publicació activa de la informació, a les dades que són convenis, contractes, subvencions i ajuts, nosaltres sí que posem molt èmfasi en el tema ajuts que no apareguin cap tipus de noms. Ajuts en aquells que són ajuts directes cap a persones, i en aquest cas sí que donem només dades de número d'ajuts que s'han otorgat, però no a les persones que s'han otorgat. Això sí que ho tenim com a norma. En canvi, perdona que t'interrompi, per puc fer això, no? Sí, perquè no quedi pendent. Quan dius t'estàs referint a qualsevol tipus d'ajut, per exemple, no, ajuts de serveis socials. Ah, sí, exacte. Vale. Diferència entre subvencions i els ajuts de serveis socials, com per exemple, ajuts a pobresa energètica. Està clar. Dient, hem donat 15 ajuts de pobresa energètica en l'àmbit d'aigües o de... Sí, sí. Però hi havia la part que has comentat de la duplicitat de les dades, que més o menys l'has comentat. Nosaltres, en l'àmbit de la contractació, sí que posem el nom de l'empresa o de la persona física que actua com a empresa, l'autònom, amb el seu NIF o CIF corresponent. Perquè entenem que sí que és una manera de contrastar i que a més és publicat dintre del registre mercantils d'això. No? Llavors, com has comentat, en principi sí que quan entrem en empreses sí que ja la protecció de dades ja no la considerem. I volia... Disculpa, eh? Digue-li que estàs enfeinat ara. No, m'ho he anat apuntant. Bàsicament era això, no? Diguéssim, era dir... Ah, bueno, i després l'altra part on trobem més el problema de protecció de dades és amb el dret d'accés a la informació. En el dret d'accés a la informació, tot el ciutadà que vol una informació molt concreta, sí que tenim... i crec que és acertat és el tràmit d'audiència, no? de la possibilitat d'aquelles terceres persones que es vegin subjectes a que se li doni dades que puguin dir de la seva. No? Per tant, torno a l'inici. Jo crec que sí que la transparència amb protecció de dades, i jo crec que sí que està bastant ben trebat en el sentit de que sí que hi ha mecanismes, sí, en el sentit de que encara que hi ha gent que creu que no és així, no? Que quan un demana una informació, si el que estàs demanant comporta a una tercera dada de terceres persones, se li dona aquella tercera persona que pugui dir. No? Sí. Sí, vale, gràcies. Era més que res, una reflexió. Sí, més sí, que, sí, sí, sí. No, em va molt bé. Mira, Joan, sobre el tema que dius del dret d'accés a informació, ho feu molt bé. El tràmit d'audiència realment ajuda a fer aquest equilibri, no? A ponderar si hi ha un tercer que realment t'invoca alguna causa
que justifica no donar la informació, o simplement et diu no vull que es doni perquè no em dona la gana, o simplement no diu res, o et diu que ja li està bé, que cap problema, pots trobar de tot. Però ajuda a tenir més elements d'informació per poder decidir en equilibri. La primera part crec que no ho feu tan bé, el tema del NIF, perquè a tu no et NIF per ser què? Per ser empresari autònom o per ser persona física? El NIF de l'autònom és el DNI, no? No és un altre. No hi ha un NIF com a autònom. Vale? Si hi hagués un NIF com a autònom, cap problema. Però el problema és que el NIF de la persona física és el mateix. Llavors, és el problema que tenim sempre amb els autònoms, que fins a quin punt una persona està actuant en el seu àmbit de persona física o en el seu àmbit d'empresari individual. Pel que fa al seu DNI, és com a persona física. Llavors jo entenc que en aquests casos heu de publicar només el nom i cognoms. No heu de publicar el NIF, perquè esteu desvetllant. Quan, estic segur que aquest autònom, quan reparteix targetes de visita a la gent, possibles clients, no hi posa el seu NIF. Estic segur que no el posa. Deu posar el nom, el telèfon, dades de contacte, però el NIF no és una dada de contacte. El NIF va més enllà del contacte. Val? Gràcies. No, ja té. No se sent? Hola. El meu nom és Laura, jo estic a l'Ajuntament de Barcelona i treballo en l'àmbit d'informació i atenció ciutadana. Llavors, des de fa anys tenim una mica la inquietud de ser més proactius, personalitzar més la informació. Llavors, jo us dono tres exemples, no? De tres d'alguna manera serveis o coses que a nosaltres se'ns planteja fer i volem saber si per això necessitem consentiment o hi ha alguna habilitació legal que ens permeti fer-ho sense recollir consentiment. Una seria, per exemple, una enquesta d'un servei. O sigui, si jo atenc una persona, una oficina, per exemple, o per telèfon, i recullo un correu electrònic, li puc enviar una enquesta per correu electrònic? Aquest seria el primer exemple. El segon exemple seria un ciutadà que ens va demanar un ajut, del que sigui, per exemple, una beca d'activitat extraescolar, o el que sigui, l'any anterior, jo aquest any, quan comenci el període d'inscripció, el puc informar per correu electrònic de que comença el període d'inscripció. I el tercer exemple seria, per exemple, nosaltres sabem que hi ha obres a la ciutat, podem informar els ciutadans per correu electrònic també. Són dades que recollim en l'àmbit de les atencions. Que al seu carrer hi haurà una obra properament i que hi haurà una afectació pública. Per aquests tres exemples que he posat, requerim consentiment o hi ha alguna habilitació que ens permeti fer-ho sense consentiment? Gràcies. A veure, Laura, jo crec que els dos últims sí que tens habilitació, perquè són casos en què, és a dir, les administracions, com és el cas dels ajuntaments, una de les seves funcions és informar sobre el que fan, sobre les seves activitats. Llavors, informar que sobre el període per inscripció el que sigui et pot donar dret a beques o informar als veïns afectats que faràs unes obres al seu carrer és quasi un deure. És a dir, és complir amb el deure d'informar a les persones afectades per activitats municipals o potencialment afectades. Donar... Sí... Sí. No, llavors és una altra cosa. Llavors és una altra cosa. Llavors és una altra cosa. No, perquè jo aquí he pecat encara de no tenir el barret d'electrònic i estava pensant en utilitzar les dades del padró, que les dades del padró afecten les notificacions. Llavors, el problema que tenim amb persones físiques amb el tema de les notificacions electròniques és que així com tenim una part d'empresaris o persones jurídiques o determinades persones col·legiades, etc., que sí que estan obligades a suportar la notificació electrònica, però les persones físiques és cert que no tenen el deure de relacionar-se electrònicament i, per tant, una cosa és que tu tinguis el deure o que puguis informar i a aquests efectes se preveu la possibilitat d'informar amb les dades que tens al padró, les dades que tens al padró d'adreça, etc. Pots utilitzar per informar sobre activitats que es fan en el que és la competència municipal.
però utilitzar la dada electrònica que t'ha donat en un context, amb una finalitat concreta, utilitzar-la en un altre, si aquella persona no ha consentit expressament i de manera clara a l'ús dels mitjans electrònics i no està obligada a utilitzar, jo entenc que no podries fer-ho, aquell correu electrònic. Aquí potser es tracta d'intentar, en el moment en què obtens aquest correu electrònic, no?, aconseguir, nosaltres ho fem, quan ens ve algú i ens presenta una denúncia o alguna cosa en paper, tenim un paper a punt perquè consenteixin, si volen, evidentment, lliurement, persones físiques, a que ens comuniquem amb ells per mitjans electrònics, però t'ho han d'haver consentit. Val? Per tant, si pots comunicar amb caràcter general, però no per aquesta via electrònica, no utilitzar l'adreça electrònica perquè estàs utilitzant mitjans i pot haver gent que li molesta rebre informació per correu electrònic o per SMS, o etcètera, etcètera. Val? La primera, en canvi, clarament no hi hauria habilitació. És a dir, fer una enquesta és molt lícit i tu pots tenir un interès legítim en fer una enquesta per valorar els serveis, però... estic dient això... a veure, és que, clar, són temes... Estic pensant en el nou reglament. D'entrada, quan les administracions tractem dades, la majoria de casos sabeu que el tractament el basarem en habilitacions, en una base legal, en una norma de la Unió Europea o en normes del dret nacional. Parla l'exercici de potestats públiques, funcions pròpies de les administracions. Quan a tu la gent et demana alguna cosa, un ajut o alguna cosa que implica exercir competències, tu no necessites el seu consentiment, ho fas perquè estàs actuant en exercici de les teves potestats. Quan tu fas una avaluació, una valoració d'un servei, en realitat això se'n va més enllà. En puritat no pots dir que fer una enquesta, recollir informació d'una persona, estiguis complint, exercint una potestat administrativa. No és necessari, no? És a dir, jo tinc l'obligació de publicar informació al portal, de satisfer drets d'accés, d'aplicar un règim sancionador i tramitar els expedients sancionadors, però no tinc l'obligació de fer enquestes. Tu mateix ho plantejaves com que de vegades ho feu perquè voleu, no?, per avaluar. Sí, sí, el problema és que entenc que és un cas en què hi hauria un interès legítim com a habilitació, però el problema és que el reglament europeu que entrarà en joc el 25 de maig a les administracions ens diu expressament que no podem utilitzar com a base jurídica per tractar les dades l'interès legítim. Ens diu, no podeu, administracions, autoritats públiques, exercici de potestats públiques, no podeu utilitzar l'interès legítim sempre que es tracti en l'exercici de les funcions pròpies. Clar, llavors, conforme t'estava contestant, d'alguna manera penso, potser es podria dir que quan una administració està fent una enquesta d'avaluació d'un servei, en realitat no està exercint les seves funcions. I si aconseguim dir això, podríem al·ludir a aquesta prohibició que tenim les administracions de no acudir, no utilitzar com a base que justifica, que fonamenta, com a base jurídica del nostre tractament, que ens prohibeixen utilitzar, acudir a l'interès legítim, cosa que sí pot fer el sector privat. O sigui, una empresa privada podria utilitzar en base a l'interès legítim d'avaluar un servei, doncs per saber el grau de satisfacció d'un client, utilitzar aquelles dades que havia donat per ser necessàries per a l'execució del contracte o el que sigui. Podríem entendre, tot això ho estic dient una mica així a bote pronto, però la veritat és que no se'ns havia plantejat un cas com aquest, i per tant no l'he hagut d'avaluar. Però jo entenc que podria haver-hi aquesta opció d'utilitzar com a base la justificativa, com a base que habilitaria aquest tractament, l'interès legal, si podem defensar que no estem en realitat en exercici de les funcions de l'administració, sinó que és algo que va més enllà, que evidentment les administracions no es pot dir que no puguin fer coses que no estiguin estrictament atribuïdes per ordenament. Altra cosa és que la majoria de vegades en què vulguem fer alguna cosa que no està encomanada per l'ordenament, si implica tractar dades, necessitarem el consentiment. Val? Un segon.
perdó. Has dit, bueno, una habilitació legal. Abans, llavors aquí... Base jurídica, diguem-ne millor. Base jurídica. Vale, a mi se'm barregen dues coses aquí. Una que és el fer servir el correu electrònic, que és com dir, bueno, pues, jo recullo un correu electrònic amb una atenció i faig servir aquest correu electrònic, li demano, per exemple, consentiment per informar-lo de coses. No? I això seria com una mica el consentiment per fer servir un correu electrònic, per informar-lo com si, diguéssim, com si fos, no?, l'adreça de padró. No? O sigui, el consentiment podria basar-se en això, no? Dir, escolti, miri, jo... Si te l'ha donat en aquell context, és a dir, si una persona et demana un ajut o alguna cosa i, com a, i et dona el correu electrònic, pots entendre que hi ha un consentiment implícit. Això no és consentiment tàcit, són coses diferents. Et dona, aquella persona decideix donar-te el seu correu electrònic en el context d'una sol·licitud de participar en no sé què. Es pot entendre, entenc jo, que t'està, aquesta persona sí que t'està consentint que comuniquis amb ell amb aquest correu. Però tu em deies que el correu l'havies obtingut en un altre context, no? És a dir, t'han donat correu per una altra banda, sí, i tu l'aprofites per això, per enviar una enquesta d'un servei diferent. No. A veure, per exemple, si és una enquesta d'un servei, sí que seria el mateix correu electrònic, sí, que he recollit amb el servei. Vale. Això sí, llavors aquí, però insisteixo, llavors aquí aniríem pel tema no de consentiment implícit, sinó d'interès legítim, eh? És a dir, que quedi clar, si a mi em demana un servei, em demana una autorització i jo li he de contestar, evidentment li puc contestar aquell correu electrònic que m'ha donat com a dada de notificació administrativa, sí, perquè poden entendre que tinc el seu consentiment implícit. Ella no ha marcat una creu dient-me expressament consenteixo que m'envís, vale? Però si t'ho diu quan demana i sap que hi haurà una resposta perquè tu l'has informat, perquè una cosa és que no demanis el consentiment i una altra cosa és que no l'hagis d'informar. Tu li has de dir que les seves dades les reculls per la finalitat de donar resposta, no?, de tramitar el procediment, que sigui i tal. Tu pots utilitzar, entenc, aquesta dada de correu perquè tens el consentiment, però si ve després l'avaluació, encara que sigui en el context, avaluem aquest servei que li hem prestat, insisteixo que això ja no seria, no entraria dins de l'exercici de la potestat pública pròpiament. Per tant, la base jurídica que fonamentaria l'utilització del correu per a l'enquesta entenc que hauria de ser un altre. O bé consentiment, que potser seria el més senzill, perquè jo t'estic dient l'interès legítim, permeteu-me la sinceritat, així a bote pronto, sense fer una reflexió allò acurada. I és un tema que l'interès legítim com a base habilitadora i més que sembla que la vol deixar fora de les administracions. Per tant, si tu pots posar una creueta en el formulari de sol·licitud dient consenteixo l'ús del correu perquè se'n faci una enquesta d'avaluació del servei, el millor, seria el més segur. Aquí segur que... I ja tampoc és complicat, que... això. Són coses que tampoc són complicades quan fas el formulari, no?, de dissenyar-lo. Vale? Molt bé, gràcies. Doncs moltes gràcies. Laura. Més preguntes? Sí, no? Hola, bon dia. Jo em dic Gerard Curto, vinc del Consell Comarcal del Baix Ebre, de Tortosa. Jo gestiono moltíssims, expedients d'activitats econòmiques. Llavors, normalment el canal és Ajuntament me demana informe a mi. O sigui, el meu tracte havia de ser en l'Ajuntament, però de vegades se'm despenja el propietari o el tècnic que ha redactat el projecte per telèfon. Com està l'expedient? A veure, jo no sé en aquell moment si realment és qui diu qui és, o és el veí que vol presentar al·legacions, o és algú de la competència. Normalment el primer que li dic és que no puc donar dades d'aquest tipus per telèfon, considero jo, i l'altre ho acaba en un... està fent el seu camí. Està bé, aquesta me l'apunto. I en el cas pitjor que després he rebut rebuts ha sigut, escolti, fa més d'un mes que ho vaig enviar a l'Ajuntament, això, l'Ajuntament em diuen que ho teniu vosaltres encara, dic, bueno, apanyeu-vos amb l'Ajuntament, i després m'he trucat de l'Ajuntament, tio, què t'has passat? Però bueno, el que em referia és que fins a quin punt podem donar informació per telèfon? Aquesta era la meva pregunta. Bueno, primer, gràcies, Gerard, per venir de tan lluny. Gràcies. Sí, i un altre dia fico-ho més tard, sisplau. Que quasi no he dormit avui.
Bueno, a veure, ja ho has vist amb el que va passar amb la boda de la senyora Intimitat. Segurament que el context no és el mateix. Si qui demana informació és sobre una empresa, una persona jurídica, Tornillo CCA, doncs escolta'm, cap problema, nosaltres els de protecció de dades no ens hi posem. Però si estem parlant d'activitats econòmiques de persones físiques, tu mateix ho has dit, és a dir, per telèfon, jo no dic que no es pugui donar mai informació, simplement, si la dones, has de saber amb qui estàs parlant. I com saps qui està parlant? Perquè et digui ell soc tal, evidentment no. No, això no garanteix que no s'estigui suplantant i fent passar per l'altre. Però hi ha maneres. Hi ha maneres, digui'm el número, si tu tens, si ell té una còpia de la sol·licitud que té un número de registre d'entrada i aquest número només el sap la persona que ho va presentar i l'administració que ho té, doncs és una manera. Digui'm el número de registre d'entrada. Si tu li has enviat un ofici a algú de vegades i aquella persona truca, escolti'm, és que ha rebut un ofici sobre això i vull saber exactament no sé què, dius, home, digue'm el número de registre de sortida. És a dir, hi ha maneres, ja no dic el reconeixement de veu, que és una cosa que segurament d'aquí uns anys, però hi ha estratègies relativament senzilles per assegurar-nos sent conscient de que pot haver un problema un dia si donem informació sense assegurar-nos. Hola, em dic Núria Guasc i treballo en l'àmbit dels textos que es publiquen al DOC. Ho has trucat una mica sobre la notificació a persones que estan en un expedient sancionador, una mica de la llei de procediment administratiu. Si agafem el DOC d'ahir, per exemple, està a ple de noms amb DNI, cognoms, dada de la infracció, o sigui, està a ple, hi ha infraccions de trànsit, n'hi ha del Departament d'Agricultura, n'hi ha per haver trucat al 112, hi ha tots els noms i cognoms de les prostitutes que exerceixen a la via pública a Girona. Llavors, hi ha una sèrie de dades personalíssimes. Jo fa temps, sí, jo fa temps que treballo amb aquests textos, de vegades el que emet el text li dic, escolta, per què no posem només el DNI? Per què no creus que estem donant massa informació? Després també una vegada vam tenir el cas d'un bomber que va sortir amb un expedient i ell va dir que si tenia dret a demanar que el seu nom s'esborrés perquè havia deixat allà una petja digital quan el DOC es publicava en paper, el DOC quedava en el paper i ja està, no? Però des de que el DOC és digital, tot això és públic, perpetu, i llavors hi ha una sèrie de dades. Llavors, la meva pregunta en concret és, amb el temps que fa que la llei de protecció de dades funciona, que hi ha l'agència o que hi ha l'autoritat, amb aquest nou reglament que tu dius que hi haurà, es tracta tot això? O sigui, s'ha baixat el detall de parlar amb els departaments i dir, en els expedients sancionadors la llei diu que s'ha de notificar i es notificarà només amb DNI o només amb nom, o sigui, perquè jo mateixa ho he preguntat a l'assessoria jurídica, per exemple, i ells m'ho demanen a mi. Què hem de fer? I dic, no, sou vosaltres els que m'heu de dir a mi. Llavors, i cada departament fa la seva. Jo em vaig mirar el DOC d'ahir per saber una mica i veig que tothom publica noms, cognoms, DNI i el dia que vas tenir l'accident i tot. Llavors, volia concretar una mica i els que dia a dia ens trobem amb aquestes dades, o sigui, que jo li pugui dir al que emet l'edicte, no, has de posar només el DNI o has de posar només el nom. O sabeu? O sigui, necessitem una mica d'ajuda d'aquest estil, sabeu? Gràcies. Gràcies, Núria, per treure aquest tema, que ja l'he comentat una mica de passada, però sí em va bé aprofundir una mica més. Mira, el que els hi pots dir als companys que et truquen és que es mirin les resolucions de l'APDCAT, que les tenim publicades, i tenim, és un dels temes estrella, és a dir, tenim ja molts, molts casos de fa molt temps en què nosaltres declarem que s'ha vulnerat el principi de qualitat en la seva vessant de proporcionalitat perquè s'han tractat més dades de les estrictament necessàries i això va en contra
de la protecció de dades. I com tu mateixa ja s'infereix del que estàs dient, el fet de no posar més dades al compte no causa cap problema en la gestió dels serveis públics, sinó que tu mateixa ets conscient de que segurament tot això es podria evitar. Mira, el nou reglament de protecció de dades el que diu és que consolida aquest principi de minimització, insisteix, però no ho diu en tant detall. Però qui sí que baixa el detall és la nova LOPD que s'està tramitant, que aprofito per dir que ara, a partir del 25 de maig, la norma de referència en protecció de dades passarà a ser el reglament europeu d'aplicació directa. Val? Però la LOPD no queda derogada, és a dir, no l'hem de llançar per la finestra. Val? Sinó que l'hem de tenir allà per aquells aspectes que no estiguin regulats o que pugui entendre's que complementa el reglament, la podem seguir tenint la LOPD i el reglament que desenvolupava l'LOPD fins que no tinguem aquesta nova LOPD que s'està tramitant al Congrés dels Diputats. Val? Que jo confio, espero que abans de l'estiu, primer van dir que fins després de l'estiu, ara no ho sé. Bueno, el cas és que en aquesta nova LOPD és on es diu a la disposició addicional novena, es diu expressament el que he explicat, de que diu, a més fa dos supòsits diferents. Diu, quan es tracti de publicar actes administratius que s'han de publicar, jo he posat l'exemple de portal transparència o llistes d'opositors o altres casos que s'han de publicar, diu nom i cognoms i quatre últimes xifres del NIF. Nosaltres a la PDeCAT pensem que amb els nom i cognom és suficient i les quatre últimes xifres només en cas de coincidència de nom i cognom, si no és absolutament innecessari, perquè què aporta, no? Posar les quatre últimes xifres si la gent amb el seu nom ja s'identifica. I en el cas d'edictes, que és el cas que tu deies de multes, etc., és on diu expressament de només posar el NIF de la persona. Perquè amb això és el que us deia abans, la finalitat quina és aquí? Doncs que cadascú sàpiga que té una multa per anar a l'Ajuntament que sigui, no?, a demanar còpia de l'expedient si li interessa. El problema que hem tingut amb tot això és que fa molts anys que nosaltres diem que això va en contra i declarem infracció. El problema que hem tingut és que hem tingut una mica un enemic a dins de casa, quan dic dins de casa de la protecció de dades, perquè l'Agència Espanyola de Protecció de Datos durant molts anys quan notificava els seus edictes publicava amb nom i cognoms i amb DNI. Llavors, clar, ens havien posat allò en aprietos, perquè clar, hi havia gent que això ho havia vist i ens deien, com m'estàs sancionant a mi, no? per publicar massa dades quan l'Agència Espanyola de Protecció de Datos està fent el mateix. Bueno, doncs al final hem aconseguit que l'Agència Espanyola també vingui a la nostra idea, al nostre criteri, i inclús s'ha aconseguit convertir-ho en obligació legal i prohibició, i per tant ara, a partir d'ara, quan hi hagi aquesta nova llei, jo crec que ja el tema estarà claríssim. És cert que hem tingut el problema també de que amb això de que el BOE ha centralitzat totes les notificacions per edicte, en les instruccions que donava el BOE de les dades que s'havien de donar, posava nom i cognom, nombre, apellidos i DNI. I això hi havia gent que et deia, home, però clar, és que m'estan obligant a posar-ho. Nosaltres hem comprovat que si no poses el DNI no passa res. O si no poses el nom i cognom i el DNI no passa res. Per tant, però sí que diríem que no ens han ajudat massa aquesta situació, però nosaltres és una cosa que tenim, estem convençuts des de fa molt temps i hem de quedar d'infracció i al final tindrem aquesta eina que ens ajudarà a clarificar. Gràcies per treure el tema. Sí, em sembla que va allà al darrere. Ah, bueno, per aquí al davant i després allà al darrere. Vale. Ja està. Hola, soc de l'Incasol i bueno, nosaltres portem tot el tema del registre de les fiances i dels contractes de lloguer de tot Catalunya. No se sent. No se sent. No? Oh, bueno, més. Hola. A veure, soc de l'Incasol i portem el tema de la inspecció de les fiances dels contractes de lloguer de finques urbanes. I clar, amb el tema de la inspecció, a nivell d'inspector podem recabar moltíssima informació, però hi ha una part prèvia a la inspecció que necessitem recabar la informació per poder arribar a aquella finca que està llogada. Clar, a nivell de sol·licitud de dades, ens trobem que tothom ens demana dades perquè interessa pel tema de l'habitatge, locals, quants de lloguer, però quan nosaltres intentem accedir ens trobem que no,
protecció de dades, això no es pot donar. Vull dir, amb aquest nou reglament em sembla que vas comentar que habilitava bastant... Sí, sí, sí. Aquí els inspectors hem d'estar contents perquè no només pel nou reglament, sinó perquè la llei 39/2015, la llei de procediment, a l'article 18, quan habilita els serveis d'inspecció i posa com els deures de facilitar les dades que demanen els serveis d'inspecció, diu expressament que podem demanar qualsevol tipus de... Bueno, qualsevol tipus, podem demanar, és a dir, ningú, cap organització, cap entitat, cap administració, no ens pot, cap empresa privada, cap persona física, no ens pot negar si li demanem, escolti'm, digui'm la identitat de tal persona amb qui vostè va fer un contracte, digui'm ajuntament tal, les dades del titular de no sé què. Tenim una habilitació legal, que és l'article 18 de la llei 39/2015, només posa el límit d'intimitat, que no seria el cas, entenc jo, ni i el tema del secret entre client i advocat o pacient i metge. Fora d'aquests límits tenim habilitació. I el nou reglament també ve a dir que quan s'estan tractant dades per exercir els poders d'investigació en l'àmbit que sigui, com és el vostre cas, que de fet no tens ni la consideració de destinatari de dades, perquè diríem que queda exclòs i per tant ja no han d'informar a qui van donar les dades, a qui va... la persona de qui van recollir les dades, el reglament diu allò de que sempre has d'informar-li de a quins destinataris comunicaràs les dades, quines comunicacions faràs, a qui li enviaràs les dades. Aquesta queda fora. A banda de que d'entrada és molt improbable pensar en que aquelles dades aniran a una inspecció, o sí, no ho sé, però en tot cas queden fora, perquè tenen una habilitació legal, diríem, específica per a l'exercici d'aquesta potestat d'inspecció. Per tant... cap problema. Altra cosa és que tu quan demanes les dades, demanis les dades estrictament necessàries per a la investigació que tens oberta. Això també t'ho diu el reglament. No demanis dades massives, no demanis allò de dir demano tota la base de dades i així ja ho tinc pel que necessiti. No, no. Tu no pots dir a l'agència tributària envien totes les dades per si necessito algun dia. No. Tu li demanes les dades del senyor o senyora tal perquè tens oberta una investigació d'aquella persona. Val? Sí. I després allà, Hola, jo voldria incidir una miqueta en el tema edictes perquè per desgràcia amb el procediment que hem tramitat durant tots aquests anys hem hagut de publicar un munt d'edictes per localitzar hereus precisament. Uh-huh. Aleshores, bueno, gent que se'ns moria durant el procediment, un procediment que durava més d'un any, I bueno, el fet de publicar, de fer publicacions només amb NIFs, de fet, això jo crec que impediria efectivament, a veure, hi ha molts hereus que potser no saben ni el NIF que tenia la persona difunta. No es podran en aquests casos fer excepcions o serà així per tot? Però aquest cas és, tu li estàs intentant notificar a aquesta persona una notificació administrativa que li has intentat fer prèviament notificació personal? O no? Efectivament, fem una notificació personal, ens retornen part de funció de la persona, no tenim dada de contacte cap hereu, fem una edicte per localitzar els possibles hereus d'aquest procediment. Clar, realment és un cas en què estaria justificat, entenc jo, perquè tu el que vols és... que la persona s'assabenti, no de que té un acte, sinó inclús, vull dir, aquí pot alertar, no, a altres persones diferents. És a dir, jo puc llegir el nom al doc i veure el nom d'una persona que conec i dir, escolta'm, que t'estan buscant, no, per un tema d'una herència, no és el mateix que... Bueno, de fet, nosaltres el que publiquem és el nom de... cridem els hereus de la persona que ha mort. Aquí vale, acaba de morir vale, aquesta llavors, persona, està ingressant un procediment... Llavors ja no tenim problema perquè el dret a la protecció de dades existeix mentre la persona és viva. Quan la persona mor, desapareix el dret a la protecció de dades i per tant si publiques el nom de la persona morta no hi ha problema. Per tant, és un cas en què pots publicar sense cap problema el nom i cognoms de la persona. De fet, la finalitat aquí seria més el nom i cognoms que no pas el DNI, perquè els seus familiars no tenen per què saber el DNI de la persona morta. Uh-huh. Gràcies. Molt bé, gràcies. Allà baix de tot. Jo també et faré després alguna pregunta, no, Jesús, aprofitant la situació privilegiada aquí dalt. No m'havies avisat, em colaré amb algú altre. Digues. Hola. Hola, jo sóc Núria Anguera i treballo al DOC. Altra Núria del DOC.
El DOC, justament, doncs, ens preocupa tot el tema de la protecció de dades i és veritat tot això que ja s'està comentant aquí, que s'hi publiquen moltíssimes dades, moltes de les quals no són necessàries. Nosaltres, jo vull posar de manifest, d'una banda, la preocupació que nosaltres ja tenim i de l'altra, la dificultat, perquè hi ha moltes coses que nosaltres diríem, òndia, això no hauria de ser així, però en canvi agafes el BOE i a part que hi ha coses que les publiquem en el DOC i en el BOE, dius en el BOE, en allà hi cola tot. Per tant, ens hem d'anar empassant el que arriba i demanar, en la mesura que es pugui, que això es vagi modificant de mica en mica. I després vull posar de manifest també un altre cas, que és l'apartat del que són els jutjats, en què aquí la protecció de dades, tot i que tenen normes perquè són conscients que s'han de protegir, hi ha moments en què surten, no et surt el nom del menor, però et surten els cognoms dels pares, o bé doncs, fins i tot com que el jutjat, el magistrat ha signat aquell document i s'ha de publicar i apareix el nom del menor i ni tan sols el pots treure. Vull dir que no tens l'autorització per intervenir-hi. I senzillament volia posar de manifest aquests casos, no? Gràcies, Núria. Realment començo pel final. El tema dels jutjats, sí, és veritat. Els jutjats no són, que quedi clar, no estan dins del nostre àmbit d'actuació de la PDeCAT, perquè el que és tot el que és funció jurisdiccional, com és decidir que es publica no, un anunci o el que sigui, ho decideix el jutge o secretari, i això és funció jurisdiccional i nosaltres aquí no tenim competència. De fet, l'Agència Espanyola la té, però compartida amb el Consejo General de Poder Judicial. És un àmbit... Fa molts anys va haver un problema de que hi havia... Una tele va fer un reportatge de molts jutjats que tiraven els expedients directament als contenidors. Això va alarmar molta gent. L'Agència Espanyola va intervenir, va anar a comprovar els jutjats, va veure que ho tenien fatal. El món judicial es van empipar amb l'Agència Espanyola perquè quin eren ells per ir a inspeccionar els jueces. Total, al final es va solucionar pues això, donant la potestat d'inspecció compartida a l'Agència Espanyola i al Consejo General de Poder Judicial. Per tant, quedi clar que no és el nostre àmbit i difícilment podem fer res. I entenc i m'agrada la preocupació que teniu vosaltres, no, perquè és veritat que no podeu fer res. Vosaltres sou simplement l'entitat que ha de publicar allò que us envien tal qual us ho envien. No podeu fer més. Espero ajudar-vos, espero ajudar-vos en conscienciar i encara que sigui a cop d'expedient sancionador, com hem fet moltes vegades, que també ajuda a conscienciar, segurament sí, és veritat, el nou reglament també parla molt de les investigacions en forma d'auditories i sense la necessitat que hi hagi un problema o que hi hagi una denúncia, poder actuar de manera preventiva. La nova LPD també en parla i això és un camí que crec que ara haurem d'iniciar. Però no tenim més... clar, tu no pots... Jo recordo un cas d'una vegada un ajuntament que va publicar al Diari Oficial un plec de càrrecs d'un disciplinari que no havia pogut notificar i va publicar el plec de càrrecs íntegre. Tu imagina't, o sigui, no allò l'edicte de dir en un expedient no s'ha intentat notificar, sinó que va allà incloure tot el plec de càrrecs on es deia la conducta imputada, etc, una cosa absolutament... dius, home, doncs falta consciència perquè és evident que la finalitat aquí es desborda per totes bandes, o sigui, la finalitat de que algú sàpiga no, que té un tràmit. Per tant, jo crec que jo t'agraeixo molt de veritat que tingueu aquesta sensibilització. Esperem que des de que la gent es vagi conscienciant, els ajuntaments i entitats, de no enviar més dades de les estrictament necessàries. Jo crec que amb això la nova LPD ens ajudarà. Bé, em colo un segon perquè vull plantejar dos dubtes. Imaginem que som una bona administració i després seré molt breu, una bona administració i el que fem és recopilar dades correctament amb totes les clàusules i protecció de dades corresponents, i amb aquesta recopilació de dades fem una mica el que comentava el Lluís Bertran abans, fem una mica de prospecció i d'intel·ligència artificial i ens adonem que necessitem un nou servei públic,
crear un nou servei, crear algo que no existeix. I com som una bona administració, creem aquest nou servei públic, creem aquest nou producte i, evidentment, el publiquem a la pàgina web, com ho fem tots, ho publiquem al DOC o al butlletí oficial corresponent, si es requereix. Llavors, volem oferir-lo, ser proactius, a una ciutadania que encara no sap que existeix aquest producte o aquest servei, però que sabem, perquè hem fet una bona prospecció, que el necessitarà, que a més oferir-lo estem fent una bona administració. Clar, nosaltres tenim les dades perquè les hem recopilat, però no per aquest servei. Som una bona administració si no els informem de forma segmentada, no allò un spam massiu als 7 milions i mig de catalans, hola, bon dia, aquí teniu un nou servei que si us interessa bé i si no també. Això per una banda. O sigui, aquí ja et poso un tema. I l'altre, el següent, és que el com, nosaltres, a quin nivell intern ens passa, nosaltres, el nostre ciutadà és un usuari diferent, no és un ciutadà que no vol dir que no tingui drets, evidentment, tots els que esteu aquí teniu drets, som empleats públics, la majoria, i us hem comunicat que existeix aquesta jornada. No us hem preguntat si volíeu rebre informació per aquesta jornada. No us hem preguntat a les altres difusions si voleu saber quines activitats formatives fa l'escola enviant-vos-ho al vostre correu professional, en tot cas. Però és el vostre dret tenir formació. Dret a la formació, podeu... O sigui, la pròpia administració considera que el funcionari s'ha de formar, per tant, és un deure de formar, però no podem enviar-te la informació perquè no ens ha dit vull expressament que m'envies informació quan facis el proper EAPC Open Lab. Dos temes. Començo pel segon. És més, que és més curt. Fàcil. Sí. No m'havíeu dit res d'aquestes preguntes, que no es pensi la gent que me les he pogut preparar. La primera tela. La segona, el ciutadà, vostre ciutadà EAPC, jo entenc que quan li envieu aquesta informació, o almenys en el meu cas, jo recordo que em vaig donar d'alta en algun moment a una llista de distribució. O no necessàriament. Bueno, jo em vaig donar d'alta, per tant, si et dones d'alta, cap problema, perquè cap segurament problema. Al donar-te d'alta d'aquest servei ja estàs dient expressament que vols rebre tota la informació sobre qualsevol jornada o activitat vinculada a el que és l'àmbit de la funció pública. Per tant, cap problema. Però inclús, en el cas que tu em planteges de que no s'hagués fet, tenint en compte que es tracta del correu corporatiu, que no és un correu nostre, sinó que és un correu corporatiu, i tenint en compte la competència encomanada a l'escola, que és aquesta, no? Formar el personal de totes les administracions, jo crec que es podria entendre que hi ha una habilitació, una base jurídica per fer-ho. I en tot cas el que sempre s'hauria de fer és permetre a tota persona el fet de donar-se de baixa, no? És a dir, de excloure's d'aquest sistema de tractament. Per cert, i ara vaig a la segona, no estic buscant més temps per contestar, però és que m'ha vingut una cosa del dret a l'oblit que ha sortit quan el tema del DOC, allò que deien de... No, que, és que m'he oblidat de dir-ho, que és veritat que tots estem molt conscients d'això del dret a l'oblit i hem de pensar sempre, ho he comentat abans de passada, una cosa és que publiquem una informació al DOC perquè l'hem de publicar o al portal de transparència, però insisteixo en la importància d'evitar que aquella informació sigui indexada pels cercadors com Google i companyia. El DOC, al meu entendre, ho té bé. És a dir, jo crec que això ho vam comprovar en el seu moment, fa molts anys ja, i els diferents diaris oficials, que una cosa és que publica una informació on surten dades personals perquè han de sortir, però si tu poses al Google el nom i cognom d'aquella persona no indexa aquesta informació. Val? Això hauríeu de fer-ho tothom també en els portals de transparència, llistes que es publiquen. Una cosa és que hi hagi l'obligació de publicar la llista d'aspirants que s'han presentat a una oposició i la gent interessada anirà a mirar la seu electrònica aquesta llista, però el que no està bé és que qualsevol posi el nom de qualsevol a Google i pugui anar traçant la història, la vida d'aquella persona. És el tema de... Això hi ha instruments avui en dia per evitar les indexacions d'aquests cercadors. I el tema de la primera, a veure, una bona administració que vol, que vol primer fer aquest anàlisi, no, de dir, jo amb les dades que tinc vaig a analitzar pautes de conducta, etcètera,
El primer que em planteja això, perquè clarament estem parlant d'una finalitat diferent, no?, a la que s'hauria iniciat la perseguida inicial amb la recollida de les dades, el reglament et diu que quan canvies la finalitat, és a dir, tu no pots utilitzar les dades que tens per una finalitat per a una altra finalitat diferent. Altra cosa és que permeti fer una valoració sobre el context, etcètera, etcètera, si realment hi ha algun vincle o connexió entre la primera i segona finalitat. Altra cosa és que trobéssim una base legal que ens permetés justificar que per implementar un servei és necessari fer aquesta prospecció, cosa que a mi em genera dubtes. El que vull dir és que possiblement la prospecció es podria fer sense dades personals. Uh-huh. És a dir, tot el que és anàlisi de conductes, etc., podem fer-ho amb dades agregades, és a dir, sense saber si estem analitzant, no, els moviments que fa els cotxes en uns determinats carrers, etc., etc., o determinades persones, doncs podem fer-ho amb comptadors de persones o cotxes, però sense agafar-nos la matrícula o sense agafar, recollir dades personals. Per tant, entenc que aquesta recollida d'informació es podria fer sense tractar dades personals, en aquesta línia del principi de minimització que diu el reglament, de dades dissociades o pseudonimitzades. I ara bé, un cop tu ja tens les dades i veus que és una ciutat intel·ligent o una administració intel·ligent i vols oferir un nou servei adequat a les necessitats, si entenem que aquest servei s'emmarca en el que són les potestats de l'administració, l'administració sempre pot informar la ciutadania sobre els serveis que implementa. És a dir, i si tu dius, jo això ho vull dirigir a un perfil de persones que compleixen uns determinats requisits, etcètera, etcètera, si la finalitat és oferir aquell servei que els pot interessar i utilitzes les dades que tens del padró d'un ajuntament o de les dades que tu tens com a funcionaris, entenc que seria lícit sempre que sigui en la mesura que, insisteixo, estàs exercint una potestat o una competència que et correspon. Uh-huh. T'he contestat? Sí. Sí? Vale. Fem les tres preguntes. Havien tres mans per aquí davant. Fem-les totes seguides perquè se'ns en va el temps, si no, i us hem engrescat al final. Jo vull fer dues coses. Em dic Ruth, treballo a l'Ajuntament de Barcelona, treballo al circuit de violència masclista i quan coordinem casos i treballem perquè tots funcionem molt, molt engreixadament, ens trobem en situacions com gent que demana dades del possible agressor d'aquella persona. És lícit dins d'un circuit professional on només hi ha professionals poder passar dades i situacions del possible agressor? Per la finalitat seria valorar la situació de risc amb la dona o amb els seus fills. Quan hi ha menors ho tenim més resolt pel tema de la llei de protecció de menors, que se'n resol més ràpid, però quan no hi ha menors tenim aquest dubte. I dos, vull fer un petit comentari. Gràcies a la publicació de coses als boletins oficials, en aquest cas la Gaseta Municipal, vaig estar molt contenta de ser funcionària. Algú em va donar d'alta dues línies de telèfon. He trigat 5 anys en treure'm una multa de 800 euros de Movistar. Ho dic perquè siguem conscients que això passa. Jo era molt, molt feliç i va tapar amb 800 euros. Bueno, passa. DNI, nombre que va vindre. Sí, sí, algú va utilitzar les teves dades per exacte, fer veure que havia signat un contracte. Ui, soy funcionària, vinga, vaig pagar 800 sí, sí. euros. Fa poc, en una jornada, també un altre em va explicar que li havia passat exactament el mateix. Doncs haurien de ser la mateixa llista. Sí, i sobretot sí. Això, del tema de si podem demanar dades del possible agressor. Molt bé. Sí, feu les dues preguntes que teniu per aquí. Aquí. Una aquí i l'altra. Aquí la tinc. Una aquí davant, sí. Sí, hola. Aquí. Està, no et deia, perdona. Hola, sóc la Clara, vinc de Direcció General de Joventut. Jo us volia preguntar sobre el consentiment express en els butlletins electrònics. És a dir, fa poc ens va arribar, nosaltres tenim dos butlletins que gestionem, tenim X nombre de subscriptors, i fa poc em va arribar a mi, d'un butlletí a la que estic subscrita, del Palau Robert, un missatge conforme havíem de donar el consentiment exprés en aplicació del nou reglament. I ens vam preguntar si amb els nostres butlletins hauríem de fer el mateix, si hem de demanar consentiment exprés a tots els nostres subscriptors. Uh-huh. I l'altra pregunta que estava aquí al davant. Sí, hola. I ja ho deixem aquí, amb la pregunta. Soc la Sònia i estic també al registre de fiances de l'Institut Català del Sol. Com a registre administratiu tenim moltíssima informació i moltes dades i una mica amb les, ja han sortit aquests temes, però m'agradaria puntualitzar una mica més perquè com que ens hi trobem cada dia
sobre la cessió de dades per part nostra a tant a veure, altres administracions amb finalitats no tributàries, a professionals o entitats que, pues, que ens demana, per exemple, no, per fer estudis de viabilitat per, jo que sé, treure o fer una edificació, no sé, d'aquest tipus, i a particulars, és a dir, a persones físiques, no? Vull dir, una mica l'abast d'aquesta sessió que nosaltres podem donar, que a banda de que sempre intentem aplicar les dues coses, tant protecció de dades com transparència, però bueno, m'agradaria que ho concretessis més perquè és un dia a dia nostre. Gràcies. Molt bé, gràcies, Sònia. A veure, començo per l'Ajuntament de Barcelona, la companya de violència masclista, que no m'has dit el nom. Ruth. Però em deies això de fins a quin punt un company de feina, s'entén un funcionari, no? O empleat públic del mateix ajuntament pot accedir a aquesta dada. No? Estem parlant d'això, d'algú que dins de l'Ajuntament... No? Un altre... Dins d'un circuit professional, o sigui, m'és igual el tema de si és de la mateixa unitat estrictament, és una altra, etc. El tema és, realment aquella persona per exercir les seves funcions necessita accedir a aquesta dada? I jo això no t'ho puc contestar, perquè no ho sé. És a dir, vosaltres heu de saber... Les persones, quan deia allò de crear els perfils, no? El cas dels documents que entren per un registre, que hi accedeixi tothom, és evident que això és un despropòsit. No vol dir que dins... Per tant, queda clara la idea de que el fet que treballem a una organització no ens permet accedir a tothom, a les dades de tothom, com la gent que treballa a un hospital no pot accedir a les històries clíniques de tothom. A més, tenint en compte l'àmbit de la vostra funció, és evident que s'ha d'anar amb les màximes cauteles i restringir al mínim en allò que sigui estrictament necessari. Si arriba un punt que tu fas la reflexió, fas la pregunta, dius, clar, que si no li dono aquesta informació, aquella persona no pot desenvolupar les seves funcions. Jo que sé, imagina't un advocat que ha de defensar l'Ajuntament davant d'un jutjat i per defensar l'Ajuntament d'una demanda que necessita l'advocat saber, no, de quina és aquesta persona, perquè si no, no pot fer la seva defensa. Això ho heu de valorar vosaltres. I el cas de morositat, espero que ho hagis pogut solucionar. La protecció de dades ajuda amb això, també, perquè pots demanar que et cancel·lin les dades del registre de morosos, inclús que te les bloquegin quan estàs discutint, invocant aquesta suplantació en la personalitat, etc. Vale? La Clara, de joventut, per enviar els butlletins electrònics. A veure, el que cal és un consentiment inequívoc, perquè és un d'aquests supòsits en què realment entenc que per rebre aquest butlletí, igual que per alguna altra activitat que us deia, butlletí electrònic, a més que s'envia per correu, la gent s'ha d'haver donat d'alta. Per tant, i com, a partir d'on, de quina acumulació de dades teníeu per... Vale. No, doncs ja ho tens. Ja ho tens. No cal consentiment exprés. El que cal és consentiment implícit, és a dir, que sigui inequívoc. El que ha fet el nou reglament és desterrar el consentiment tàcit, que era quan tu li deies a algú, el sentit invers. Tu imagina que envies correus a tota la gent que està al GenCat, algú li envia i diu, si, o qualsevol correu que tinguis, si no em diu res en 30 dies... A partir d'ara t'enviaré els butlletins electrònics tal qual. I la gent que no et digués res, tenies un consentiment tàcit, però aquella persona no havia fet cap acció positiva per entendre que està consentint. Si teniu un formulari en què la gent es dona d'alta, no cal posar la creueta dient consenteixo. Això cal quan estem parlant de dades de categories especials, no és el cas. Vale? I la Sònia de l'Incasol, el tema de registre de fiances, a veure... Si m'has dit sessions a altres administracions, per exemple, si són altres administracions amb competències, no sé, l'Agència d'Habitatge, posem pel cas, un ajuntament que té competència també en matèria d'urbanisme, d'habitatge, sempre que estiguem parlant d'exercici, fins ara la LOPD ens deia que això ho podíem fer, article 21 de la LOPD, sessions entre administracions amb competències similars o en mateixa matèria,
Ara, el nou reglament, això ho trobarem, ja no parla de sessions. El nou reglament no parla de casos en què podem comunicar dades, sinó casos en què podem tractar. O sigui, l'article 6 ens diu tots els supòsits en què podem fer tractaments de dades. Sigui recollir, sigui tractar, sigui fer prospeccions, sigui comunicar, sigui publicar, sigui el que sigui. Val? Llavors, tots aquests casos el que hem de tenir és una base jurídica que ens permeti fer-ho. Si a tu et ve un ajuntament i et diu escolta'm, que necessito això per fer tal, per exercir tal competència, encara que no sigui l'agència tributària, que també t'ho podrà fer, és a dir, qualsevol altra administració que ho justifiqui en això, en exercici d'una competència, i té aquella competència, doncs evidentment que li hauràs, si té competència, si no la té, aquesta administració et vindrà amb el barret de llei transparència, que pot venir, és a dir, que quedi molt clar, la llei de transparència està pensada per a la ciutadania, però no, la llei no impedeix a una administració demanar accés a una altra administració informació que està en el seu poder. Les administracions no són menys que qualsevol persona. També poden exercir el dret d'accés a la informació pública. Llavors, aquí el que hauràs de fer és ponderar, de dir, a veure, els factors que ens dona la llei de transparència, si és que parlem de casos com el teu, que tens dades personals del segon nivell, ni especialment protegides, no? Ni especialment desprotegides, que li dic jo, que són les dades d'empleats públics. Estem parlant de gent que està inscrita al registre de fiances, etcètera, etcètera. Per tant, estem parlant de dades dels ciutadans. Doncs aquí has de fer la ponderació. I potser et ve algú, una empresa que vol fer una investigació, que no sé què, no sé quantos, i consideres que allò té un valor històric o científic o el que sigui, i sempre que et doni garanties de confidencialitat, doncs potser al final de la ponderació acabes donant-ho, que no t'estic dient que hagis de fer-ho, que quedi molt clar. Però hauràs de ponderar cas per cas. Si hi ha una administració que dius, home, no hi ha una clara base jurídica, però m'està dient que ho voldria fer per no sé què, no sé quantos, què hauries de fer sempre en aquests casos que vas per llei de transparència? Sempre. L'audiència. Hauries de donar una audiència als tercers. Clar, el problema el tens és quan et demanen dades de milers de persones. Com fas aquesta audiència? Doncs si et demanen dades de milers de persones i són dades de segon nivell i no hi ha una base jurídica que clarament fonamenti, jo crec que la ponderació seria no. I de fet tu pots... A veure, seria una... Imagina, només el fet de donar... Perquè la... O sigui, donar la informació sense donar audiència, està clar que no pots fer-ho. Amb això... I és un tràmit sagrat que posa la llei de transparència. Sempre has de donar aquesta audiència, a no ser que estiguem parlant de dades que són públiques. Per exemple, si és una informació que està publicada al portal de transparència sobre adjudicataris o persones perceptores de subvencions que no són ajuts de serveis socials, no té cap sentit dir que preguntaré a veure què diu la gent, perquè com s'ha de posar si està publicat al portal. Però informació que no està publicada, tu hauries de fer el trasllat. I només la complexitat que et dona manegar, no?, aquest tràmit d'audiència, entenc que ja justificaria de negar-ho. Doncs bé, crec que ja està. No? Sí, simplement doncs, agrair al Carles que ens hagi explicat i ens hagi intentat convèncer. Jo crec que sí que ens ha convençut en part de que la protecció de dades no és un límit a la prestació dels bons serveis públics. No sé si ens ha convençut gaire de que l'Espanyol no es deixa guanyar contra el Madrid, però això és un altre tema. Hi ha TV3, TV3 i... no és sospitosa de ser perica. Però ja sabem que les estadístiques no sempre, a 2 i 2 fan 4, no sempre. En tot cas, dir-vos que aquesta sessió la tindreu d'aquí uns dies, us enviarem un correu, si la llei de protecció de dades ens ho permet, que jo crec que sí, amb la sessió enregistrada. El Carles la setmana que ve ens publicarà al blog de l'escola un post sobre aquesta sessió, a la qual podreu continuar plantejant dubtes i reflexions, i simplement doncs, dir-vos que el 12 de juny, ja sabeu que ens agrada avançar-vos la següent, el 12 de juny parlarem de responsabilitat, no responsabilitat administrativa de les administracions, sinó responsabilitat social corporativa. Si les administracions públiques, més enllà de l'ètica, els valors i tot això, igual que les empreses tenen la seva responsabilitat social corporativa, o si més no, l'haurien de tenir, encara que a vegades sigui per crear una bona reputació, si les administracions públiques, què, això de la responsabilitat social corporativa, tant administracions com sector públic en general. Així que, esperant que us hagi agradat la sessió d'avui, us esperem el 12 de juny i moltes gràcies a tots. Gràcies.